Ell és el Javi, jo sóc el Pepo, venim d'ImproShow, de Planeta Impro, i avui farem una història improvisada. I el que farem és que, per fer aquesta història, necessitem l'ajuda d'algú de vosaltres. Així que vull que aixequeu la mà a aquells professors o professores que porten menys de 5 anys treballant. Ni el tata, no? Ni un. Mira, una... Ah, mira, mira, no t'havia vist, perdona, és que estava enfocant-lo. Perfecte, com et dius? Sí, clar. Sí, no? Vinga, Imma, porta el moviment. Vine, Imma, vine! Molt bé, has deixat els apunts, això està molt bé. Perfecte. I ara necessito algú que porti... Estàs malalta, potser. Estàs malalta, tranquil·la, no ens aproparem. Espera't aquí un moment, perquè ara necessito que aixequi la mà aquells que porten de més de 15 anys treballant. Aviam, més de 15 anys, aixeca la mà per aquí... Veig que hi ha molta gent ahir com al mig, eh? Com s'aixeca la mà aquí ni darrere, eh? Tranquils que no... Mira, com et dius? Anna, un fort aplaudiment per l'Anna, vine, Anna, vine! Imma, Imma, passa, no m'apropo gaire. Tranquil·la, no. L'Anna sí que s'aproparà. Anna, espero que tingues anticuerpo. Perquè mira... Fort aplaudiment per ella, sisplau! Les dues. Perquè farem una història... Aviam, m'he acabat de connectar. Sí, no? Vale, ara sí. Us apropeu les dues al micro, sisplau, perquè ara el que fareu és que, Anna, tu t'encarregaràs... doncs, sabeu quina és la figura de l'apuntador al teatre? No? Sí, ho pots explicar al micro, sisplau? És aquell que diu el text als actors de la cinema. Oye, perfecte, un fort aplaudiment! Sí. Perfecte, doncs això és el que fareu vosaltres per nosaltres. Nosaltres començarem a fer una història i cada vegada que us mirem, vosaltres acabareu la frase amb el primer que us vingui al cap. Vale? Imma, tu t'encarregaràs d'acabar les meves frases i Anna, tu t'encarregaràs d'acabar les frases del Javi. Apropeu-vos al micro per acabar la frase, vale? Imma, no em fa un exemple perquè vegis que és supersenzill, sí? Vaja, sempre havia volgut que em regalessin una... Planta. Una planta, l'havien embolicat i tot. Molt bé, fort aplaudiment! Molt bé, Anna. Com que ja hi ha ajuda mecànica, jo crec que us podeu baixar una miqueta al micro, també. Vale? Molt bé, doncs ara sí, començarem. Sí, l'estàs preparant? Sí, preparat. Doncs començarem. Surt un moment i quan entri, un aplauso així espontàni, com si fos això un programa de televisió, vale? M'acaben de dir els alumnes una altra vegada que són avorrides les classes. Vale? Que s'estan avorrint, que els estem donant el mateix. Que el mateix que, que posa els llibres és el mateix que li estem donant nosaltres. Ah, ells es queixen perquè estan, no sé, acostumats a tanta estimulació del YouTube, dels vídeos, de no sé què. Les classes són les classes. No, les classes són avorrides perquè la matèria l'estem donant de manera avorrida. Hauríem de... Sortir? De sortir? Per què no fem les classes al carrer? És una cosa que m'ha vingut... Les classes al pati! Però si això és el que diuen els instituts, home, que ja són grans, aquesta gent. Hauríem de començar a fer coses diferents, hauríem de fer canvis. El fet que jo utilitzi els teus PowerPoints, va dir que tu vas ser el meu director de la tesi, vale? Sí. Però vaig avorrir molt, com m'explicava. Com m'estàs dient que et vas avorrir mentre es veia? No, ho dic de veritat, en sèrio. Jo perquè, bueno, perquè soy de los listos, però si no, no ho hagués pillat. Era molt avorrit, tal com m'explicaves. Anem a veure. La metodologia és la que és, perquè quan a tu t'han ensenyat una forma de fer, potser és perquè és la forma de... Aprendre millor. Aprendre millor? Ja, però és que la metodologia ha de canviar. Això és el que ens fa falta. Per què no hi ha una formació? Espera, espera, crec que la conversa va per llarg. Et poso un cafè? Sí, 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 sisplau. Saps que feina que vinc bastant calent, eh? La metodologia és una cosa que ha de canviar. Per què no hi ha una formació nova pels professors? Que ens ensenyin... A improvisar. A improvisar. Que no portem res preparat. Au, a classe, a Pedro. Improvisar. Però com has d'improvisar una classe? Home, això no és improvisar. Per això hi ha un programa de l'assignatura, hi ha un departament que s'encarrega de fer el programa. Després tenim... Ja m'he avorrit. Fa mitja hora que m'he avorrit. Ho
veus? Això és el que pensen els nois i les noies. No ho veus? No te n'adones? Els teus PowerPoints estan caducats! Estan caducadíssims! Si és de l'edició del 2003 el PowerPoint. Sí. És que ja no funciona. Bueno, tinc aquí un llibre, mira, pensarà en això. Noves metodologies. Un neozelandès ho va escriure als anys 70. Però això mateix, als anys 70. Bueno, però eren noves. Hem de fer canvis, hem de començar a fer coses diferents, fer projectes. Per què no fem... Experiments químics. Experiments químics. Vale, que estem a psicologia, vale? No, sí, sí, sí. Però fem coses diferents. Improvisem. Experiments químics. Però què t'ha passat per tu? Has dormit bé aquesta nit? Ja, que dormit bé, que avui he vingut... Mira, t'he d'explicar una cosa, costa molt tenir la meva implicació quan jo no arribo ni al final de mes, tu perquè tens el teu lloc i tu ja ets un professor estable. Però ja saps que a nosaltres, els professors que no som estables, ens costa molt arribar al final de mes. Em vaig presentar unes oposicions, si tinc un lloc de treball, doncs perquè vaig fer unes oposicions. Vosaltres has de ser un motor... Ah, tu ets d'aquells que volen que també ets avaluït, no? A part de les classes que fem i que ens han avalat i l'estat diu que estem preparats per donar classes, tu vols a sobre que ens avaluï. Hem d'estar en constant canvi, no ho entens, no ho veus. La societat ens ho demana. La societat ens demana... Saber de tot. Saber de tot. Sí, m'he apuntat a química ara, també. Per això que tenen els experiments físics, estic amb tot ara. I saber de tot està molt bé per jugar al trivial, però quan tu dones classes d'una matèria, t'has de saber de matèria, i nosaltres som experts en aquesta matèria. Els alumnes aprecien precisament que nosaltres ens ho podem oferir. Saviesa i transparència. Ens hi podem oferir, què? Saviesa i transparència. Transparència no em refereixo a les del PowerPoint d'abans. No. Transparència és de nada por aquí, nada por allà. Ni trampa ni cap. Saps? Tot de fred. T'estàs mirant. Sempre vas al teu terreny. Vale? Estem creant alumnes que estan robotitzats, reben la mateixa matèria, s'avorreixen i s'avorren també a les classes. S'avorren perquè no aprenen nada. Exacte, ho entenc. Sí. No m'estàs acabant d'entendre. Sé per on va. Hem de començar a valorar les competències. Per què no valorem les competències? La millor forma d'avaluar un alumne, la més objectiva, la que et deixa més tranquil, és avaluar el tipus test. Tu fas A, B o C. Què vol dir això? Si està correcte, ho saps. Si no està correcte, no ho saps. Per favor, hauríem de començar a valorar i avaluar les competències. Exacte, les competències ens donen... Capacitat per saber aprendre altres coses, no només la matèria. Capacitat per saber aprendre altres coses, no només la matèria. És a dir, que competència juntament amb el que deia abans del químic, vale? Sí. Experiments químics, sí? És a dir, que no només aprenguin psicologia, sinó que se'n vagin d'aquí sabent enfermeria i que sàpiguen tot el que vagin. M'entens? És a dir, que siguin alumnes completament preparats. Polivalents. Exacte. Però tu no te n'adones que aquí nosaltres els donem uns fonaments. Ja. Si està molt bé això que dius, a mi m'encanta més. Jo te'l compraria, però la realitat és una altra. Perquè nosaltres els donem uns fonaments, un coneixement global, ampli. Quan aprenen és quan van a les empreses. Perquè si no, si nosaltres intentéssim abordar i formar-nos molt, saps què passaria? Passaria que... Acabarien sent més gestos que nosaltres. Acabarien sent més llestos que nosaltres. Potser ens donarien la posició i ens quedarien sense treball. Això és el que hauria de passar. Això és el que hauria de passar. Són el futur. Estem creant gent que surt robotitzada com et deia abans i hem de crear líders del canvi. Líders del canvi? Això és un eslògan de la política o tu què vas per les eleccions de rector? Ja, no, bueno, de moment. Ja arribarà. Però el canvi ha de començar amb vosaltres. Vosaltres sou els que teniu la plaça i vosaltres heu de... Acompanyar-nos. Els nous. A tots. Els del canvi. Els del canvi. Jo t'aprecio. Quant de temps portem preparant la teva tesi? Molt de temps. T'entenc perfectament. Per què vaig estar tant de temps? Perquè no entenia com m'ho explicaves. M'adormia. M'havia pintat un que a sobre dels fàrfals. Avui ja es fa molt del líquid de la veritat, eh? No t'encalles una. Ja que estic tot estudit. Vale?
Hem de començar, t'ho dic de veritat. Mira. Si nosaltres no som el canvi, no podem trobar un canvi en els alumnes, perquè per nosaltres, els alumnes, com sempre diem... Un moment, va enviar una carta. Us necessitem. Per nosaltres, els alumnes, com sempre diem, us necessitem. No té gaire lògica. Sense alumne, professor. Ah, jo ja t'he dit que estic fent química. Perquè... Tot són barres homogènies, sí, al teu cap. Sí, sí, vull que aquella revista tingui les, els seus casos. Mira, és que clar, jo entenc que t'importa molt el que són les publicacions. Exacte. Has d'entendre que els professors els agrada donar classe, les publicacions estan molt bé. Perquè tu vas fer investigació i després, saps? Et ve com un extra i reconeixement. Ho sé. Les classes són quasi, quasi diria que són fins i tot secundàries. Doncs hauria de ser principal. Per nosaltres hauria de ser principal que els nostres alumnes aprenguin per ajudar-nos a fer les investigacions. Aprenguin per ajudar-nos a fer les investigacions, perquè fins ara qui fa les investigacions? Tu, quan la poden fer els alumnes. I què parla jo? Com és una idea que no ha vingut ara? No ho sabia malament, no. Però ens poden ajudar inclús a nosaltres a les nostres investigacions. Imagina't no haver de treballar tu sol, sinó que els alumnes estiguessin tan preparats que ens poguessin ajudar. I és que els alumnes a la causa haurien de ser valorats com investigadors. Però veus que hauríem d'estar a la mateixa sala. Si això fos així seria... Collonós, però el que passa que després parlo amb companys del departament i la realitat que em trobo és que... Tinc llacunes a la memòria ara mateix, eh? No ho sé, sobretot, què és el que passa? Per què? Portes 20 anys dient el mateix, dient el mateix. Els teus PowerPoint estan caducats, els tens en CD, qui van fer avui dia? Home... És que és una cosa que no... Mira, dic una cosa. Jo seré el motor d'aquest canvi. Però tu, si el meu canvi funciona, em seguiràs. Que és que jo et compro un discurs des del principi. Ah, el problema és que la realitat és una altra. Vull dir, és un tòpic. És un tòpic. No, no, has de saber que si nosaltres som el canvi, podrem... Podrem fer evolucionar la forma d'aprendre? Podrem evolucionar, fer evolucionar la forma d'aprendre? Tot que vulgui, eh? Fet la pregunta, eh? Sí, sí. I seria fantàstic. No, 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 respon. Oh. Doncs segurament que tens raó. Eh? Segurament que tens raó. Ara falta que la gent et respongui. Vull dir, a mi m'encanta que vinguis així de motivat. Jo també estava molt motivat al principi. I això és el que t'apistat. No pots seguir treballant si estàs... Poc a poc vas tenir banys de realitat. Banys de realitat, però això està bé, això està bé. Prova coses, prova coses. Sí? Prova coses, projectes. Doncs farem un tracte. Si jo els provo i funcionen, si en comptes d'avaluar tipus, avaluem amb les competències i funciona, també ho aplicaràs tu. I canviaràs aquests PowerPoints unyosos. Bueno, i si no funciona? Parlarem. Bueno, parlarem, a veure... Haurem de mirar un punt, això està molt caducat. Això per mi és com... Com els productes anti-caspa. Això per mi és com els productes anti-caspa. No els compra ningú. M'entens? No els compra ningú. Qui compra productes anti-caspa? Aquest passadís de supermercat sempre fa buit. Són una canyifa de flors, sí. Exacte. Això és igual, no els compra ningú. Els alumnes veuen això, no te'l compro. Ho entens? M'estàs fent reflexionar, perquè clar, exacte. Fa menys que ha sortit tu d'allà... Fa poquíssim, ja saps. Informació directa. Tu saps perfectament com va ser la meva tesi. Era una tesi del canvi, era una tesi... Apostoflant. Apostoflant. No entraré en més detalls. Ja, però era apostoflant. I avalada per l'experiència. Avalada per l'experiència. Sí, però l'experiència del canvi. Fem aquest tracte, doncs? L'experiència del canvi. Sí. M'agrada aquest punt. Exacte. Trobem aquest punt junts i potser podrem... Podrem posar-nos d'acord per aquí i parar de perdre el temps i prendre el cafè. Podrem?
posar-nos d'acord per fi i parar de perdre el temps i prendre's el cafè que se'ns està acabant de fer. Però s'ha refredat segur. Així doncs, prens el cafè. Txin-txin? Txin-txin. Txin-txin, pel canvi. Fins aquí! Hola, molt bé. Moltes gràcies als estrets guionistes com vosaltres a Hollywood, eh? Moltes gràcies, ha estat un plaer, que vagi bé. Fins la pròxima, gràcies! I ara, com ja teníem previst, passaríem al vídeo que hem gravat a partir de les entrevistes que hem fet amb els responsables, dels serveis d'innovació o formació durant tots aquests anys. Ens acompanyen pràcticament tots. Per allà està el Joan Roer, la Dolors Márquez, no sé si la veig. La Dolors va estar, la Dolors Márquez, està allà dalt. La Carme Ruiz també està aquí. La Maite Martínez no pogut venir, ja estic malauradament, que tenia la feina. El Santiago Guerrero, no sé si ens acompanya, no l'he vist. En tot cas, agrair-vos molt la deferència de participar en aquestes entrevistes. Hem fet una edició, les entrevistes són més llargues. També vam entrevistar l'actual directora de l'ICE, l'Anna Gros, i també la tècnica de l'Oficina de Qualitat, la Sarai, que avui no pot estar amb nosaltres, però tot aquest vídeo els penjarem a la web de l'ICE, els podeu veure en la seva totalitat si teniu interès. Ara passem a aquesta edició, considereu que hi ha idees molt interessants que es desprenen d'aquestes entrevistes, i us recordem això, que qualsevol pregunta, repregunta, consideració que vulgueu fer, podeu utilitzar les fulles que s'han donat en blanc, perquè a la segona part les comentaríem, eh? Pues endavant amb aquest vídeo. Jo crec que hem de parlar del context de l'any 99, és a dir, que l'any 99, recordem, que ara ens costa de pensar-hi, però començava la informàtica d'una forma intensa, allò que ara veiem molt obvi, que és internet, en aquell moment hi començava, de fet, en aquella època no existia ni Google. No? I llavors els reptes eren diversos, eren, en primer lloc, posar en marxa un sistema de suport a la docència, pel que Bolònia representava. Però, com que aquest servei es va iniciar just a l'inici, perquè l'autònoma volia estar al capdavant d'aquest procés, doncs aquí hi havia problemes associats importants amb això. En primer lloc, fer entendre que calia una certa mirada pedagògica a la feina que es feia a la universitat. La primera fase d'aquest període era realment aconseguir tenir una informació real de què queria dir l'espai europeu i de què s'estava parlant i de què mal se iba a morir en tot cas per a poder traspassar-lo al professorat, a la docència. És a dir, que des de les institucions tampoc se tenia molt clar què significava. Per exemple, parlant d'innovació, en una entrevista amb un degà, doncs, em va dir que no, que els nostres serveis eren molt interessants, però que a la facultat ja feien molta innovació perquè hi havia algunes assignatures que es feien en anglès. Els reptes que vam haver d'afrontar va ser, principalment, passar una mica de la concepció de cursos de formació a pensar ja més en un programa de desenvolupament docent del professorat, és a dir, en com pensàvem tot el que havia de ser l'acompanyament, la formació del professorat al llarg del període, al llarg de la seva carrera. Es va concretar doncs, en seguir estimulant i recolzant a grups espontanis no?, que van reunir-se, grups interdisciplinars, que una de les seves preocupacions eren doncs, millorar, per exemple, temes de metodologies docents. El que recordo que em va sobtar molt de tot aquell període a l'IDES va ser comprovar la gran imatge que l'IDES tenia a totes les universitats espanyoles, però també fora d'Espanya, a universitats de Llatinoamèrica, fins i tot algunes universitats de Suïssa. Ens visitaven constantment molta gent de fora perquè realment volien aprendre de diferents accions que es desenvolupaven des de l'IDES. Hay una anécdota que se puede decir porque es pública, que en las siguientes elecciones de rectorado, los candidatos, una de las cosas que plantearon fue si salgo como rector o rectora, lo primero que haré será eliminar el IBES.
Eso me lo he oído yo estando presente y, por lo tanto, quiere decir que un proceso de cambio que había empezado por una apuesta clara desde el rectorado, en el que se había implicado todo el mundo, parecía que la nueva etapa, una vez que entrábamos en Europa, estos rectorados o futuros rectores de la Universitat Autònoma, lo primero que iban a hacer es quitar el IDES. Quan es va considerar que tot allò ja estava consolidat i que tothom s'acreditava via NECA o via ACU, etcètera, etcètera, doncs allò simplement va desaparèixer quan la feina que s'havia fet doncs era molt interessant, al meu parer. Es curioso porque en otras universidades yo todavía he seguido siendo evaluadora de los programas docencia y me, como anécdota, te dicen, mira, Maite, hemos puesto aquello que vosotros impulsasteis, ahora lo tenemos, tipo jornadas, tipo reconocimiento de grupos de interés, que eran los grupos GIDES, que era juntar personas de diferentes titulaciones, pues porque eran, les gustaba toda la metodología de aprendizaje basada en problemas y entonces estaban intentando ver cómo lo aplicaban en diferentes carreras, el trabajo colaborativo, etc. Pues ahora lo tenemos como vosotros. Yo pensaba, sí, pues ahora ya no lo tenemos. O sea, en este momento ya no va por ahí la autónoma. El repte més important que ha d'afrontar en aquests moments el sistema universitari català, el sistema universitari espanyol i la Universitat Autònoma en particular, és el d'avançar cap al reconeixement de la docència com una activitat de prestigi de la institució. L'Autònoma yo creo que ha apostado por la investigación, por ser excelente en investigación, en apuntarse a todos los programas de investigación impulsados desde Europa con el Horizonte 2020 y tal, donde ha llegado un dinero para el investigador y un dinero para la universidad, y esa ha sido su apuesta. Se'ns reconeix molt que tinguem molts papers, que tinguem molts articles d'impacte, que tinguem molts projectes d'IMSD, que això és molt important, però aquest un dels reptes és que també hem de reconèixer, jo no dic hauríem de fer un debat sobre quin ha de ser el pes d'un a l'altre, però sí que hi hauria d'haver més reconeixement de la docència, no? Algú ha de reconèixer, dintre de la universitat, algú ha de reconèixer dins, per cada facultat, els professors que s'esforcen de veritat perquè els estudiants aprenguin. I això es pot fer, tots els professors ho sabem, qui són, i els estudiants també ho saben, perquè en saben molt els estudiants, d'identificar qui s'esforça i qui no, i es podria fer, i s'ha de ser valent en fer-ho. Home, les característiques de la docència... Jo crec que no podem parlar, no estaria d'acord en parlar de la docència a la UAB. Jo crec que això ho segmentaria per facultats, perquè cada facultat... primer perquè ho porta la pròpia disciplina. La disciplina exigeix tipus de docència diferent, i després perquè les facultats també tenen la seva història. Els pares fundadors de cada facultat van generar unes dinàmiques determinades que els demés hem anat repetint. Per això a mi se'm fa difícil pensar que hi hagi un únic perfil docent UAB. El que sí que crec és que el professorat de la UAB comparteix uns trets característics, és a dir, jo diria que és un professorat innovador, molt motivat per la docència, molt treballador, que a més és molt compromès amb la seva feina, i potser un tret característic també és que és molt crític. Transformador, crític, molt reflexiu sobre la seva pròpia pràctica, compromès amb la seva institució, compromès doncs, per vetllar, per millorar no només la seva tasca, sinó la dels companys, la del seu departament, des de les pròpies estructures doncs, més dels òrgans de govern. Quan estava a la central, a la Universitat de Barcelona, el estudiante me dice, usted no es de esta universidad, ¿verdad? Digo, no, soy del autónomo. ¿Por qué? Porque es que la clase es de diferente manera. El trato con el estudiante es de diferente forma. Usted nos da voz. Y claro, estamos acostumbrados a hacer los trabajos que el profesor está haciendo, no lo que nosotros queramos. Es decir, hay un perfil diferente, o sea, antes comentado, yo creo que ese acercarte al estudiante, ese acercarte a lo que le puede interesar al estudiante, ese repensar tu expertez para traspasarlo y poner al estudiante en el lugar de objeto de mi docencia, yo creo que siempre ha estado.
que es crítico, sí, mucho, que no es conformista, sí, mucho, pero cuando se pone, se pone, que cuando tiene que hacer, innova, que esto ya lo he hecho dos veces, voy a ver si hago la tercera de diferente forma. Yo creo que eso caracteriza al perfil del docente de la Universitat Autònoma. Però, a la vegada, i sobretot en certes àrees, hi ha un nivell de professorat associat que, al meu parer, és preocupant, fins al punt de posar, de no tenir molt clar quin és el tipus de qualitat de formació que estem fent quan hi ha molts departaments i algunes facultats que tenen al voltant del 80% de professorat associat. És a dir, hi ha idees que només es consoliden amb el temps, treballant-hi, amb experiència, amb la tranquil·litat de que el sou et permet viure del que fas, i quan això no és possible i necessites molta gent, el coneixement es converteix en molt fragmentat. Claro, los que empezamos ya no estamos porque ya nos hemos jubilado. La siguiente generación ha sido una generación que ha seguido con ese impulso. Se ha encontrado tropezones, pero ha luchado, ha llegado más pronto o más tarde a conseguir aquello que quería, se ha apuntado a hacer cosas y tal. Me da más miedo la generación siguiente, que está más cercana al estudiante y que por lo tanto tendría que haber menos diferencia generacional, pero que se ha visto inmerso en un cambio cultural de la universidad, que es el de la investigación. Y ese profesor de 40 años publica, lee, investiga, publica, lee, investiga, es competitivo, va a clase, suelta algo y se va. Probablement caiguin en un mercat de l'acreditació, diguem-ne, molt, molt normalitzada, amb poca competència amb altres universitats, i sobretot en el mercat internacional, que és on competeix l'autònoma. Este año se ha celebrado el congreso de CIDUI. ¿Cuántos profesores han ido a CIDUI? Porque a congresos internacionales de investigación van todos, pero a un congreso de docencia universitaria internacional, ¿quién va y presenta cosas? Pues volvemos a encontrar a los mismos. La generación esa que todavía, si no la había, la siguiente, sigue todavía pensando que podría cambiar no sé qué, y hay un experimento y podría hacer no sé qué. Pero los jóvenes, yo vi pocos. Si yo ahora pienso como futuro, qué es lo que tendría que hacer la Universidad Autónoma de aquí en adelante, se me ocurren cinco ideas que no son nuevas, sino que probablemente tienen que ver con la experiencia pasada. La primera es muy claramente volver a creer en la docencia de verdad. La segunda sería dar visibilidad a lo que se hace en docencia, porque a pesar de todo lo que digo, hay gente que está haciendo cosas. Hay gente que está haciendo cosas interesantes, importantes, pero hay que buscar espacios. Si yo no tengo claro que necesito un espacio para visualizar lo que hace el otro, nunca saldrá. És a dir, de la mateixa manera que tenim seminaris on parlem de recerca, dels nostres avenços, de la nostra recerca, de les novetats que hi ha, hauríem de tenir espais on parléssim de la docència, però a un nivell més rigorós, més acadèmic, no? Això no vol dir que hi ha d'haver algú que et doni lliçons de com ensenyar. Per exemple, totes les xarxes que van fer de docència des de l'IDES, doncs, simplement el que feien era estimular xarxes de professors de diversos departaments a treballar conjuntament sobre els problemes comuns, aprendre'ls a resoldre'ls, els donàvem suport, donàvem iniciatives de fer projectes, etcètera, etcètera. No? Per tant, la formació docent entesa com de baix a dalt amb suport. Reunions, seminaris en el que puguem debatre sobre quins són els reptes de la nostra docència, no? De vegades, bueno, poder tenir serveis, no? A la universitat, per tant, amb recursos i amb espais en el que facilitin que els docents es puguin reunir, puguin debatre, puguin pensar com millorar la seva docència. Perquè si no, caemos en lugar de la gota de aceite que va aumentando el interés y la motivación, también sabemos que en negativo voy a encontrar, ¿qué tal? Bueno, mira, el otro, bueno, mira, y al final visibilizamos lo negativo. No, hay que visibilizar aquellas cosas, buenas prácticas que realmente se están haciendo todavía y se hacen bien en la Universidad Autónoma.
La tercera cosa sería reconocer las buenas prácticas y darles valor. Porque yo soy un excelente, publicamos cosas punteras, incluso en las revistas o en las páginas web, publicamos cosas punteras que a nivel de investigación están haciendo los investigadores. ¿Alguien publica algo sobre la docencia de calidad que está haciendo algún profesor? No. No le reconocemos el esfuerzo de cambio que ha hecho el profesor. Valoramos la investigación, pero no la docencia. Es un excelente investigador. No podemos decir que és un excel·lente docente, perquè no sabem el que fa. Crec que és important, i a vegades aquest reconeixement no és més, res més que visibilitzar o el poder donar oportunitats per desenvolupar la seva tasca amb millors recursos, amb millors espais, etc. Nosaltres al management sempre diem que només es pot gestionar allò que es pot mesurar, que és una cosa una mica radical, però és així. És a dir, només tenim indicadors. Pots avaluar la gestió, no? Pots veure com evoluciona, pots posar incentius. Jo crec que caldria fer un esforç de mesurar la docència, de mesurar la qualitat docent. En aquesta línia, des de la REDU, la Red de Docència Universitària, s'està treballant en l'elaboració d'un marc de referència de la mateixa manera que ja existeixen aquests marcs dins dels contextos anglosaxons. Aquest marc serà un espai consensuat on entre totes les universitats s'haurà arribat a definir què és el que es considera com una bona docència i quins són els nivells que permeten doncs, establir un progrés en la docència i en la formació del professorat en l'àmbit docent. Pues ahí es reconocerlo y valorarlo. Ya sé que hay los tramos de docencia, y que eso sirve para el tramo de docencia, a un mal profesor también se lo damos. Vam estar pensant en la possibilitat en aquella època de posar un premi al millor docent de la UAB, no? O al millor docent per facultat, i mai cap equip de govern de la universitat s'ha atrevit. Sacarlo a la luz, lo mismo que publicamos, el paper que hemos hecho en una revista de primer cuartil. Hay un grupo que tiene una docencia de calidad y lo sacamos a todos los vientos y que se entere todo el mundo. ¿Vale? Cuarta idea, no quedarnos enganchados en formalismos y burocracias. ¿Vale? Revisar y evaluar lo que estamos haciendo. Ya sé que pusimos unas competencias en las titulaciones. ¿Estamos realmente desarrollando esas competencias ahora en las titulaciones? ¿Nos equivocamos y pusimos más de la cuenta y a lo mejor con tres y bien hecha sería mejor? Bueno, hay que, cualquier plan de acción después tiene que ser revisable. Quan es mira la sèrie d'entrevistes que ha fet l'ACU de forma massiva des de, em sembla que és l'any 2008 fins ara, amb uns rapports, uns informes bianuals que fan, sempre surt que els estudiants tenen una sobreformació amb aspectes acadèmics, podríem dir, de les matèries, és a dir, una molta informació, el qual està bé, però al costat d'això hi ha, en el seu treball, la gent acreditada diu que troba a faltar el coneixement d'idiomes, resolució de problemes, comunicació de projectes, treball amb equip, idiomes, etc. Entonces, no nos tiene que dar miedo revisar las titulaciones y no que sea la ACU quien nos tenga que decir usted tiene que revisar. No, es que eso tiene que salir de nosotros. Una mesura molt important seria afavorir i incentivar que els centres implantin models innovadors i entorns d'aprenentatge que responguin a les seves necessitats i a les seves característiques específiques. La gent del coneixement obliga a pensar i afrontar problemes que no són previsibles. I, en conseqüència, això s'ha d'aprendre a la universitat amb escenaris que siguin semblants. Escenaris de problemes, escenaris de treball en grup, escenaris de cooperació en l'aprenentatge, o, per exemple, treballar avaluació mitjançant portafolis. Crec que seria molt important que nosaltres féssim l'esforç de plantejar els plans d'estudis basats en diferents àrees temàtiques, amb idees claus dins del que és la titulació i que les assignatures aportessin eines, metodologies, per ajudar a la comprensió d'aquests problemes que són els importants dins de cada titulació.
no hay proceso de cambio si la dirección no se lo cree. Yo puedo ser un buen profesor, hacer mi parcelita, pero si a nivel global las personas que tienen que liderar el cambio y apoyarlo no se lo creen, no vamos a hacer nada. La primera es, y a partir de ahí, generar espacios, visibilizar lo que se hace, reconocer el valor y ir, seguro que nos hemos equivocado montones de cosas, pues aprender de los errores y dar un paso adelante. Conèixer tot aquest camí, tot aquest procés, és el que ens ajudarà a dissenyar programes de desenvolupament professional docent i a millorar dia a dia amb la docència. Però també ho és que garantim, doncs, clar, classes no massificades. És a dir, hi ha un altre aspecte que no té a veure amb la innovació ni amb la formació, que és les condicions amb les que treballem com a docents, no? I d'altra banda, si es parla no de qualitat docent, sinó d'innovació docent, jo crec que el que cal és més recursos i sobretot més joventut al claustre de la universitat, perquè no pot ser que jo sigui dels professors joves del departament. Això no té molt de sentit. Per tant, eso es lo que tiene que desarrollar ahora. Eso es lo que tiene en este momento que coger el testigo y decir, en esa sociedad se necesita una buena docencia y una buena formación. Pues yo como universidad, ¿qué es lo que hago? Integrar conocimientos, integrar personas, integrar profesionales, aprovechar metodologías y afrontar el reto que volver a ser la universidad autónoma líder en lo que es todo un camino de docencia y de formación. Proseguim amb la sessió d'avui. Gràcies per ser amb nosaltres. Com sabeu, aquesta segona part tindria dos fases, fins la una aproximadament tenim temps. Per un costat, que la taula pugui participar també en el sentit de tindre alguna reacció respecte al que s'ha vist, no? el vídeo que hem passat, també a l'obra teatral, etc. Alguna reacció respecte a les diferents coses que han passat, i en segon lloc intentar contestar preguntes que ens heu pogut fer i que ha estat seleccionat la Carme Ruiz, i que seria una mica una certa interpel·lació amb coses que vosaltres ens comenteu. Segurament potser al final també tindrem temps per si algú vol intervenir oralment o fer algun comentari, doncs encantats de fer-ho. Us presento una mica la taula, encara que ja més o menys els deveu conèixer, però en tot cas dir-vos que està per un costat la Maria Valdés Gázquez. Ella és professora titular d'Antropologia Social i Cultural, és la comissionada de la rectora per l'Escola de Postgrau i de Qualitat Docent i forma part del Consell Assessor del programa Margalida Comas, que abans comentava el vicerrector, que probablement és el programa en aquests moments líder en el tema relacionat amb la millora i el canvi en relació a la docència universitària. Per un altre costat tenim l'Anna Cros, que és l'actual directora de l'ICE, l'Institut de Ciències de l'Educació de casa nostra. Ella, a més, va ser en el seu moment vicerectora de Relacions Institucionals, i a més ella és professora titular del Departament de Didàctica de la Llengua i la Literatura. M'agrada comentar també, encara que ella no ho sap i ho faig sovint, però m'agrada molt dir-ho, que va fer una tesi doctoral molt recomanable i que parla del discurs acadèmic i de com en el primer dia de classe i a través del discurs es negocien les condicions del que passarà durant tot el curs en una assignatura. Una tesi molt interessant i recomanable. Finalment tenim amb nosaltres també el Joaquín Gairín Sallant. Ell és catedràtic de Didàctica i Organització Escolar, ha estat director de l'ICE, de la Universitat Autònoma, ha estat degà, em sembla que almenys en dues ocasions, de la Facultat de Ciències de l'Educació, i és una persona prou coneguda pel seu interès en tot el que té a veure amb l'educatiu, i a més és un expert en lideratge i també en lideratge educatiu. Per tant, és molt interessant que ens acompanyi també avui. Finalment, el meu nom és Carles Monereo, soc catedràtic de Psicologia de l'Educació al Departament de Psicologia Evolutiva i de l'Educació d'aquesta casa. I faré la tasca de moderació. Bé, arrel del que hem estat veient, arrel del vídeo, arrel de l'actuació teatral, una primera qüestió que se'm planteja i que probablement és una mica crítica, però té a veure amb com era l'autònoma en relació a la docència i com és ara. I hem sentit les veus dels diferents responsables, de les diferents responsables, i han estat crítics en aquest sentit. Han vingut a dir que l'autònoma havia estat capdavantera durant molt temps en relació a la docència i a una docència de qualitat, especialment en el moment de l'espai europeu, però que en els últims temps sembla que s'ha fet una aposta per la recerca i això sembla que ha estat un cert antídot, no? O es viu com una certa
com una situació ambivalent, en el sentit que ara doncs, hem de fer recerca i ens dediquem a la recerca i, per tant, tots els temes de la docència es considera que ja han estat resolts o que, en tot cas, no necessiten més empenta. Hi ha una dada objectiva i que sí que em sembla important destacar, i és que en un recent estudi sobre els diferents ICES de les universitats de Barcelona, de les diferents universitats de Catalunya, la ràtio entre les persones que es dediquen a temes de qualitat docent en cada universitat i número de professors, la més baixa és la de l'autònoma. És a dir, a l'autònoma tenim menys persones dedicades a aquest tema en relació al ràtio que tenim de professors que la resta d'universitats de Catalunya. Bueno, aquest és un element que hauríem d'analitzar. Per tant, la meva pregunta seria, és veritat això? Creieu que és cert que hi ha hagut una certa involució en la nostra universitat en relació a això? I si no és així, per què sí o per què no? Quina és la vostra impressió al respecte? Començo jo? Sí. Bueno, a veure, sí que és veritat que l'autònoma era un referent en docència i que sí que hem fet una aposta decidida per ser, de fet ens autodenominem Universitat de Recerca, ens hem posat aquesta etiqueta. Això ha passat, el que passa és que jo penso que això no és imputable només a l'autònoma, sinó que el que hem vist, i també sortia al vídeo, és un canvi de paradigma. O sigui, des que jo vaig estudiar, que vaig estudiar en aquesta universitat fins ara, que ara faig docent en aquesta universitat, crec que realment el sistema ha canviat i que si abans penso que la docència estava al centre de la nostra activitat, ara la recerca està al centre de la nostra activitat. Però és el que demana el sistema i el que hem fet nosaltres és adaptar-nos al sistema. És veritat que jo penso que ens hem adaptat massa bé, segurament a l'autònoma ens hem adaptat massa bé. Llavors, nosaltres us volia explicar que quan des de l'equip de govern nosaltres hem participat també en el disseny del pla estratègic que hem fet els últims mesos. De vegades, bueno, vam fer una primera reunió, una reunió inicial i una reunió a mig camí, però ja sabeu que ha estat un sistema participatiu, o sigui, no és un pla estratègic dissenyat des de l'equip de govern, i jo quan fèiem aquestes reunions de l'equip de govern sempre ens preguntaven quina penseu que ha de ser la missió de la universitat. Jo sempre defensava que la missió de la universitat era la generació i la transmissió del coneixement i que pensava que totes dues coses eren igual d'importants, la generació i la transmissió de coneixement. Això es fa, si és veritat, que la generació del coneixement es fa sobretot a la recerca, però no només a la recerca, una docència ben orientada també permet generar coneixement i la transmissió del coneixement es fa a la docència. Llavors, alguns vicerrectors deien que nosaltres havíem de triar entre el model d'universitat d'investigació o el model d'universitat de docència, i jo sempre deia que havíem de triar el model d'universitat d'investigació i de docència, perquè penso que tots dos elements són crucials a l'activitat acadèmica. I per mi la universitat no és, o sigui, el centre de la nostra activitat haurien de ser els estudiants. Si no estan els estudiants, no serveix de res la universitat. Això significa que la docència ha d'estar realment en el centre de la nostra activitat. I sí que us volia explicar una cosa que, treballant en el grup de treball del programa Margarida Comas, una cosa que pot ser una mica d'esperança. Vaig conèixer, perquè vaig investigar, el model holandès que potser després el comentarem, i sobretot em va interessar molt què va passar, com és que es va iniciar aquest model de dos tipus de certificats en totes les universitats holandeses, perquè el començament d'aquell canvi va venir justament d'universitats d'investigació. Eren universitats que s'havien autodefinit com universitats d'investigació, que havien fet una aposta decidida per la investigació, però que se'n van adonar que havien relegat i deixat en un segon pla la docència i que havien perdut la qualitat de la docència. Llavors, un parell d'universitats, això fins al 2008, només es comptaven els mèrits d'investigació per entrar en aquestes universitats. A partir del 2008, què va passar? Que un parell d'universitats es van alarmar per aquesta situació i van començar a treballar, van crear un grup de treball i convidant a més universitats justament per treballar en la qualitat de la docència, en els indicadors de la qualitat de la docència. I a partir del 2008, primer aquestes dues universitats, després sis universitats, i ara tot el sistema holandès
té, ha adoptat un sistema de qualificació docent universitària que garanteix aquesta qualitat. Jo penso que això és una mica de, bueno, és un model, és un bon model, i això que està passant ara aquí a Catalunya del programa Margarida Comas impulsat per la DGU també pot ser una mica d'esperança perquè la situació comença a canviar. No tant per la iniciativa que ha pres la DGU, sinó perquè jo que he treballat al grup, als grups de treball, venen representants d'altres universitats i realment hi ha una mica de massa crítica, no?, que ja està impulsant aquest canvi de tornar a posar la docència allà on ha de ser. Voleu afegir alguna cosa més? O... No, jo per una resposta més breu. Estic d'acord amb el que ha dit la Maria i amb el que també hem vist en el vídeo, que efectivament hi ha hagut un desequilibri de la universitat que en la priorització de la qualitat de la recerca, el campus d'excel·lència, tota la política universitària empesa pels condicionants del sistema, en part, ha anat cap aquí. Ara, jo crec que això és una cosa que s'hauria de revertir. És a dir, que jo crec que el problema que també ha dit la Maria és que es considera moltes vegades com a incompatible ser amb recerca i ser amb docència. I ara sembla que les universitats més bones en docències és perquè no són bones en recerca i prioritzen això. No és un problema d'incompatibilitat. O sigui, la docència, moltes vegades, la docència, vull dir, la preocupació per la qualitat de la docència, de vegades a la nostra universitat i a les universitats és considerada com un luxe. Un luxe és una cosa bonica que està molt bé de tenir, però que és superflu i, per tant, se'n pot prescindir. I això no hauria de ser així. No se'n pot prescindir ni perquè l'orientació política d'un equip de govern, ni perquè hi hagi unes tendències o uns requeriments de les agències de qualitat que ens portin més cap a la recerca, ni per una qüestió de precarietat econòmica, que penso que això també ha influït en l'abandonament de la preocupació per la docència de la nostra universitat. Hi ha altres urgències i què és el que, de què no fem cas? Doncs de les coses més supèrflues. La qualitat de la docència, la preocupació per la qualitat de la docència no és superflu. I per tant, crec que seria molt important de fer una mena de pacte que travessés les polítiques dels equips de govern per dir no, això és una cosa central. Com deia la Maria, és la nostra activitat central, la docència amb els estudiants. Després, per demanar al professorat que s'hi posi, calen moltes altres coses que ja comentarem després perquè ja sortiran amb altres preguntes. Joaquín, te voy a matisar alguna cosa, perquè esto, volem que sigui un conversatori, per tant. No, sí. I arrel una mica del que diu l'Anna, no? Certament, de moltes vegades ens queixem que els equips rectorals, els responsables i tal i qual, no tenen sensibilitat per aquests temes o tal, i sempre sembla que tenim mala sort, perquè sempre tenim equips que no tenen prou sensibilitat, no? I jo sempre penso, home, després de tot, els equips venen dels professorats, som nosaltres els equips. Què està passant? I tu que has estat amb molts equips, què està passant? Perquè realment gent que té sensibilitat docent, inclús donaria suport a que estem dient aquí, després, quan arriba a llocs, diguéssim, de presa de decisions, no pren aquestes decisions. O sigui, i tu que en saps d'això de lideratge, no? Hi ha un cost del canvi, no? No és el mateix quan estava allà que quan estic aquí. Per què no és el mateix exactament? O què podria fer? Bueno, una cosa que ha apuntat l'Anna és un possible pacte, no? Un possible pacte per la docència a l'autònoma. Es podria fer un pacte per la docència amb independència de colors i d'equips o no? Sí, a veure, clar, tot és opinable, eh? Però retomant el que dius i el que abans preguntaves, jo sí que crec que ha hagut una involució en l'autònoma pitjor, però per mi no és achacable a una política expressa en contra de la docència, sinó el que va passar, el que jo opino, és que aquí es va configurar l'autònoma, van coincidir un munt de professors amb una actitud molt positiva hacia tot el que sigui les seves obligacions i se dedicaven amb plena dedicació a la seva docència i amb plena dedicació a la investigació. I a mesura que ha anat canviant aquesta generació, s'ha anat perdent una mica aquesta iniciativa. Però no és perquè hi ha un pla sistemàtic en contra, sinó que jo crec que simplement, com no s'ha cuidat la planta de la millora i la innovació, potser hem anat perdent. I dos, paral·lelament, el sistema no ha afavorit mantenir la preocupació per la docència. De fet, el sistema, i tothom és conscient, el que fa és primar la investigació sobre la docència.
de tal manera que hi ha incongruències clares. Si vostè té més trams d'investigació, farà menys docència. Bueno, escolta, si vostè té més trams d'investigació, ja té un reconeixement amb els exenis, amb una sèrie de mesures. O sigui, la manera de gratificar fer investigació és deixar de fer docència, amb la qual cosa estem senyalitzant que l'important és la investigació. En aquest sentit, clar, ens trobem que els millors professors, que són potser aquesta generació més experienciada, ja no fan classes a primer, aquests professors que feien de mentors ja no ho fan, però jo crec que és per un problema de canvi generacional, no és un problema del sistema, perquè el sistema mai lo havia organitzat. És en les últimes dècades que a través de l'IDE, que a través del Premi d'Excel·lència Docent, intentem posar una mica de suport a aquesta millora de la docència. Entonces, jo no crec que els nostres responsables polítics no pensin que la docència és important, sinó que jo diria que no són suficientment valents o conscients de que han d'apostar decididament per recuperar una cosa que dignifica les universitats. Les millors universitats lo són perquè són bones en investigació i en docència. I jo més d'una vegada explico i dic, escolti, la Universitat de Harvard, l'estudi de cas va sortir de la Facultat de Dret de la Universitat de Harvard. I així podria posar molts exemples. O sigui, les bones universitats també es preocupen de com poden transmetre aquest coneixement. I per tant, no tenir un balanç adequat entre docència i investigació significa a la llarga també castigar la qualitat de la universitat. I cada vegada en els barems d'avaluació de les universitats i els rànquings, la qualitat docent cada vegada està més present. Encara que, bueno, lo más espectacular són los papers i tal. Jo crec que els nostres responsables són conscients de que la docència és important, però la dificultat de qualificar-la, d'acompanyar-la i els pocs recursos externs fan que oblidin ràpidament. No lo fan conscientment, jo crec. Jo crec que és un tema de context. El context, com no fa veure's en general a la docència, pues és el que se va abandonant. El problema potser és que sembla que tot actuï en contra de, no? Perquè per un costat hi ha, com tu dius, el context, una certa inèrcia, etc. Després hi ha unes persones, clar, es culpabilitzava una mica, es demonitzava una mica els de la tercera generació. I ara parlava amb la Cristina, una companya, una professora, que deia, i la quarta encara pitjor, la quarta generació, no? Els que tenen ara 30, clar, es veuen ja imbuïts a fer recerca, que és el que han de fer i prou. Però és que a sobre, ara tenim alguns estudiants, i també a la Facultat de Ciències de l'Educació, que diuen que volen fer els exàmens finals, que volen tornar als exàmens finals, que no volen fer avaluació contínua, o no, o en tot cas, això què farem amb això? Farem cas o tenim que resistir-nos a totes aquestes tendències, inèrcies i dir no? Perquè de fet hi ha investigació molt clara que diu quan una docència produeix aprenentatges millors, més significatius. Hi ha investigació sobre això, existeix. Què haurem de fer? Doncs haurem de fer cas a aquest tipus d'inèrcies i tal, o com afrontarem això, no? És difícil. Jo suposo que això que expliques ara dels estudiants ve donat justament també pel context, que és la dificultat que tenen molts estudiants que fan una feina i a la vegada estudien, i llavors és veritat que nosaltres fa poc, fa un any més o menys, que vam modificar la normativa acadèmica per garantir avaluació contínua, i això va ser per una moció que van presentar els estudiants al claustre, els estudiants d'una facultat concreta, la d'Economia i Empresa, i després de nosaltres fer aquest canvi a la normativa, ara ens arriben aquestes veus d'estudiants que demanen que existeixi aquesta prova final. Sí, segurament el context explica moltes coses i són molts els culpables d'aquesta situació també, els estudiants també. És a dir, nosaltres hem de fer el possible perquè l'aprenentatge sigui significatiu i els estudiants també han de tenir aquest interès genuí en l'aprenentatge i no sempre el tenen, i alguns estudiants sí que el que volen és el títol i tenir aquest accés al... No sé si vols... No. No, jo simplement retomant el que deies i el que deia abans, clar, el sistema és molt pervers, igual que no es perjudica econòmicament, ens està perjudicant en aquest tema. Jo ara estava revisant tema de contratació de professors associats. Es fa per currículum. Mai
és una figura que clarament és de suport a la docència i pocs departaments fan una selecció en funció de les qualitats docents, perquè és complicat perquè sigui professors lectors que s'han de sedimentar, han de tenir l'acreditació i bàsicament és de papers i... el sistema clarament va en contra de la docència i de fet a primària i secundària hi ha un dicho que es dice abandonar la tiza. Los mejores docentes, els millors docents, el sistema los considera tan poc que al final, què fan aquesta gent que és competent? Pues es fan directors, supervisors, es van al Departament d'Educació. El sistema prima tan poc la docència que al final sembla que tothom vol marxar. Quan el sistema, si és important per a ella, diria un bon docent podria cobrar tant i tenir els mateixos privilegis que un bon investigador, perquè té trams, perquè segurament això animaria que les persones que són bons docents no buscarien alternatives per sortir. El sistema és molt determinant a l'hora de potenciar o no la docència. Jo recordo quan estava el rector Carlos Solà i era director de l'ICE, que va tenir un paper en la CRUE, perquè la va presidir, va cridar i va dir, mira, estem intentant promoure tot un mecanisme paral·lel als escenaris d'investigació sobre escenaris de docència, a competitius i tal, tal. Va demanar que fessin un informe, lo van fer. Aquest informe va passar al que presidia aquesta comissió, que era el rector de la Universitat de Càdiz, i al cap de 4 o 5 mesos li vaig preguntar al rector Solà, digo, ¿eso cómo está? Dice, aquest rector no farà res, perquè té altres preocupacions, perquè era de farmàcia, no sé què, no sé què. Los sistemas condicionan molt. Sí que ha hagut intents, però ha d'haver polítiques més decidides a tots els nivells. Sent una mica provocador, si per exemple resulta que quan optem a projectes de recerca són competitius i aconseguim diners per aquests projectes i hem de competir amb altres, clar, no hem de competir per aconseguir alumnes o bons alumnes, no? O millors horaris o altres coses, no? No hauríem els professors també de... Clar, tenim com una mena de captius, no? D'alumnes captius que ens venen igual, fem bé o malament. No hauríem de competir també per exemple, a partir de millors horaris, les aules, els alumnes, els millors alumnes, és a dir, els millors professors que facin millor les classes podrien tindre la possibilitat d'escollir els seus horaris, les seves aules. No. La meva opinió és que no, perquè una de les coses que crec que ha de caracteritzar la qualitat de la docència és justament el treball cooperatiu entre els professionals, és a dir, que això és fonamental, el treball cooperatiu entre els docents. Si ens posem a competir entre nosaltres, llavors sí que això jo crec que seria un absolut desastre. Justament jo penso que això és un dels problemes que tenim amb recerca, que s'ha fet molt competitiu i que s'ha exclòs la col·laboració i el treball en equip. Com diu l'Anna, si això passés a la docència seria un drama, realment. Si me permites, jo comentaria, jo crec que a vegades posar l'èmfasi en el professor és un error. Parlem del millor docent, hauríem de parlar del millor programa de formació, perquè en la formació de l'estudiant influeix, és veritat, el docent, però també influeix el contingut, la matèria, i també influeix l'estudiant. De tal manera que millorar la formació inclou també que l'estudiant s'implique. Jo recordo que quan es va començar a fer els plans de Bolonya i que la nostra facultat va intervenir i es va posar en una proposta que feien d'una titulació a 3 anys, que després no va acabar, van començar a avaluar amb les noves metodologies al professorat. I a mi em va cridar l'atenció, en aquella època que era també en degà, que professors que jo tenia la imatge que s'implicaven amb els estudiants sortien malament avaluats. Parlo de fa 20 anys. I vaig voler esbrinar per què era això. I quan vaig anar a les aules, vaig parlar amb els estudiants, què passa? Ells deien, no, clar, és que respecte al model tradicional on un professor va
Yo si me interesa entro o no entro en clase, saco el bocata, parlo con el compañ, dibujo. Un professorat que vol que jo participe m'increpa. Per demà has de portar això llegit. Tu què opines? Tu què opines? O sea, un professorat amb metodologies actives en aquell moment era un professorat que l'estudiant no volia. I no volia per què? Perquè d'alguna manera li obligava a fer coses que no estava acostumat. En aquest sentit jo dic que millorar la formació significa que els professors han de millorar, però que també els estudiants tenen una part de culpa. I jo en les meves classes, el primer dia de classe, jo explico i dic, miren, en aquest curs jo estaré amb vosaltres, este és el pla de treball, jo no sé si explico bé o malament, jo no sé si soy avorrit o no, però si algú s'avorreix, és culpa seva. Que m'interrompa, que pregunte, que no vull que nadie diga, és que, perquè ells formen part del procés formatiu. I en aquest cas, clar, hem de treballar també molt la implicació dels estudiants. I no podem identificar una bona docència con una bona qualificació per part dels estudiants, perquè els millors professors són, des del meu punt de vista, els professors més exigents. Són aquests professors que dominen molt bé el contingut, que ho saben transmetre molt bé, però que també són exigents amb els estudiants, perquè els estudiants, si tenen pressió, donaran més de si. I, de fet, jo crec que hi ha estudis, jo tinc alguns identificats, que això és així. O sigui, en la mesura en què la relació és més exigente per ambas partes, a la llarga genera molt millor valoració. De manera immediata no, però els alumnes aquí recorden aquell professor amb el que van aprendre coses, no aquell professor que era el més simpàtic, no aquell professor que les va regalar la nota. Això de manera immediata és el que valoren a vegades positivament. No? Aquest professor, mira, era distret, però al final què t'ha servit en la teva carrera? Clar, un millor professor és el que és un professor que domina la matèria, es reflexiona contínuament sobre com millorar el contingut, com transmitir-lo, però també que s'exigen en els estudiants. I això a vegades no coincideix amb les valoracions que fan els estudiants ni coincideix amb la nostra, diguem, o el que entén, obligació, que és per amunt de quedar bé fer la nostra feina, que és que dominen el contingut que toqui. Bueno, dos últimes ja consideracions, abans de passar la paraula també al que heu apuntat i al que ens heu pogut exposar a la taula. Bueno, la primera ja arreu del que deies això, no? I també seguint amb una línia d'una mica així, no? De repte, en el sentit de dir, i poden els estudiants doncs avaluar la qualitat d'un professor? No donem massa importància a el que diuen els estudiants, perquè un estudiant pot saber si un professor en sap de la seva matèria. Clar, abans ens trobem professors que són molt divertits, molt lúdics, a classe i tal, però després resulta que estan explicant coses que, ja estan sobrepassades per la recerca. Els estudiants no poden valorar si un professor en sap, en realitat. I aleshores, clar, això no és un risc, és a dir, fins a quin punt no haurien de ser avaluats, els professors no haurien de ser avaluats per gent més experta que en sap sobre temes de docència universitària i no pels estudiants, que l'únic que poden dir si els ha arribat o no a la classe, si es comunica bé, si la persona... Per exemple, una de les coses que valoren molt els estudiants últimament quan fem avaluacions d'assignatura és si els professors pengen els powerpoints o no. Clar, però això és qualitat de la docència. Precisament, una persona que té els powerpoints ja fets de fa molt temps i els penja, no sé fins a quin punt respondria a un criteri de molta qualitat o no. Jo no sé si passa paraula, perquè que parlin millor els experts, però el que m'ha arribat, perquè a més de participar en el programa Amb Realitat Comas, també des que soc el vicerrectorat, també estic en aquest REDU, aquest projecte de la Red Estatal de Docència Universitària. I Javier Paricio, que és la persona que lidera aquesta xarxa, sempre ens diu que les enquestes dels estudiants són un element fonamental per valorar la qualitat i per controlar la qualitat de la docència i que en cas de que no tinguéssim altres eines, aquesta seria, si es fa bé, s'ha de fer bé. Però si es fa bé, aquesta seria una eina boníssima per
controlar la qualitat i per millorar la docència. Llavors, jo crec que sí que són molt importants. El problema, ja sabeu quin problema tenim nosaltres aquí a la UAB, no només nosaltres. El problema que tenim és que tenim poca resposta des que es va passar del sistema d'enquestes fetes a l'aula i en paper al sistema, aquest sistema virtual. Ja sabeu que tenim molt poques respostes i que les enquestes moltes no són significatives. Sí que és veritat que amb algunes coses que hem introduït s'ha millorat la representativitat d'aquestes enquestes, clar, s'han de fer bé. I els sistemes universitaris que tenen més cura en el control de la qualitat de la docència tenen un sistema d'enquestes potentíssim, que és un sistema estatal. És un sistema que està consensuat entre les universitats, però és el mateix marc per tots. I això és una cosa que nosaltres, justament, en el meu grup del programa Margarida Comas, una de les conclusions que va ser aquesta, impulsar un sistema d'enquestes que no fes universitat a universitat, sinó amb un qüestionari pactat, amb un... Val? I jo penso que sí, que és és una bona eina pel que diuen els experts. Puc comentar? Sí? Jo crec que una de les coses que caracteritzen això que s'anomena avaluació formativa és que el professor i els estudiants comparteixen des de l'inici d'una assignatura o des de l'inici d'uns aprenentatges uns objectius d'aprenentatges i els estudiants saben molt bé, per tant, què és el que han d'aprendre i entenen molt bé què és el que pretén el docent a l'hora d'impartir aquesta assignatura. Per tant, si els estudiants tenen clar això i estan implicats i saben de quina manera el professor els pot anar acompanyant perquè ells vagin veient fins a quin punt han après o no han après el que s'espera que aprenguin, poden avaluar perfectament aquest acompanyament del professorat. Jo crec que no es tracta tant d'avaluar la quantitat de coneixements que té el docent sobre allò que fa, que en aquí els estudiants molt sovint no poden saber, és a dir, que han de, hi ha un, com un tracte de dir jo m'ho crec, no? Igual que tampoc no, els estudiants no coneixen tots els estudis que citem a classe ni tots els autors que citem a classe i també fan una mena d'acte de fe, no? De dir ens creiem que no te'ls estàs inventant sinó que realment això dona suport a la visió de l'assignatura o dels continguts que estem treballant. Jo crec que els estudiants poden avaluar a través d'una enquesta que estigui ben feta o a través del que sigui, poden avaluar l'actuació d'aquell docent, és a dir, realment m'ha acompanyat tal com hem quedat que m'acompanyaria, m'ha avaluat en el nivell d'exigència en què hem marcat des del començament, i els estudiants jo crec que són llestos. Jo estic molt d'acord amb el que ha dit el Joaquín, finalment els professors més autoexigents i exigents amb els estudiants i que compleixen les regles dels jocs, diguem-ne, que es marquen a les assignatures, són els que a la llarga els estudiants valoren més. En un estudi que vam fer fa anys amb uns companys sobre que els criteris que seguien estudiants de diferents nivells educatius per valorar els seus docents, una de les coses que deien tots els que no suportaven els estudiants, ni els de primària, ni els de secundària, ni els de batxillerat, ni els universitaris, eren els professors col·legues. El col·leguisme era una cosa que els estudiants veien de seguida que no funcionava. El professor és el professor i els estudiants són els estudiants i cadascú representa el seu rol i el que els estudiants esperen és que cadascú el respecti i el representi bé. No sé si contestem. Sí, però per donar la meva opinió, jo crec que per avaluar un programa de formació, no tant una actuació, és important els destinataris, els estudiants que opinen. Ara, el que sí que és veritat, i això també està en la literatura, és que les enquestes de satisfacció, que és en definitiva les que apliquem en moltes universitats, són vàlides sempre i quan, i allí està el repte que deia la doctora Maria Valdés, sempre i quan tinguin la informació de tots els estudiants d'una aula. Perquè si de 60 contesten 10, mai se sap si aquests 10 són els que estan cabrejats o els que... Per tant, el que diuen els experts, que una enquesta de satisfacció és bona en la mesura en què tenim totes les respostes, encara que siguin tal. Però a més, no tan sols se tracta de veure la satisfacció, també hem de verificar per altres mitjans no solament si estan satisfets, sinó si han après. I per tant, això ho podem veure també a través dels resultats de les notes, però també si ho apliquen.
Y eso te ha a veure con los observatorios y de lo que han estudiado en la carrera, que aplican, que no aplican. Vull dir que al final no pueden reducir la evaluación de un profesor, no la reduir aquí, pero no pueden reducirla a la enquesta de satisfacción de los estudiantes, porque es una par mínima de las cosas que habrían de evaluar también, no solamente si están contentos, sino si han après, si lo que han après lo aplican, y si eso de alguna manera responde o no a los objetivos de la materia o de la asignatura. O las competencias, como deia aquí el colega, ¿entens? Que eso está molt difuminat. Bueno, i l'última per la nostra part, ja, i per la taula, i després passaríem a les preguntes que ha seleccionat la Carme Ruiz. Bueno, el vídeo al final es parla de mesures, no? De moltes mesures, i lògicament és un tema complex perquè segurament doncs, hi ha mesures a molts nivells, no? Tant a nivell institucional, que se'ns capen, a nivell estatal, a nivell, diguéssim, de la nostra universitat, però també a nivell d'equips docents, a nivell de departaments i després de cada professor. Per tant, les mesures poden ser molt variables. I és evident també que han de ser sistèmiques, no? Que s'ha de treballar aquests diferents nivells, no? També crec que hem fet algun avenç. Per exemple, deia el Santiago Arrego, mai hem aconseguit que cap equip docent s'atrevís a donar un premi a l'excel·lència docent. I ara s'ha aconseguit. Ara, aquest sí, s'ha de dir, sí. S'ha de dir tot. No? Per tant, aquest ho ha aconseguit i segurament també gràcies a la directora i al seu equip de l'ICE. En tot cas, si tinguéssiu que ressaltar, o dir, bueno, una, dos mesures que penseu que són potents i que ens servirien per d'aquí al, no sé, al 2025, tirar endavant, encara que sigui a mig llarg termini, dues mesures que creieu que qualsevol equip rectoral hauria de respectar i que podria ser un pacte, quines creieu que podrien ser aquestes dues? Dic dues, poden ser tres o una, no sé. Jo, com que més o menys ens havia explicat quines preguntes faria, m'havia preparat com 20 mesures, però millor que siguin només dos o tres. No, jo pensava en almenys tres elements que són importants. Un, perquè si ens hem de demanar com, la primera cosa és com incentivem que el professorat de l'autònoma esmerci els mateixos esforços en la docència que en la recerca. Per mi això és una primera. I per mi això són mesures d'equiparació entre docència i recerca, i la paraula és reconeixement. Una part que s'hauria de fer, i no depèn de nosaltres, és, però sí, pressionar perquè canvi el sistema d'acreditació del professorat de manera que realment la docència compti el mateix que la recerca, els mèrits de docència comptin el mateix que els mèrits de recerca per aconseguir l'acreditació en les diferents figures. Això sí, ara alguna diré que sí que depèn de nosaltres. Penso que els concursos de places de professorat, els mèrits de docència han de comptar exactament el mateix que els mèrits de recerca. En el model de dedicació acadèmica, això ho diré i acabem de provar un que no està en aquesta línia, però jo el que faria és que un tram viu de docència compti exactament el mateix que un tram viu de recerca. És a dir, que el professor que tingui un tram viu de docència, igual que el que té un tram viu de recerca, tingui 24 STS de dedicació. Això pel que fa al reconeixement. Altre grup de mesures pensava que tenia relació amb les eines que podem proporcionar al professorat nosaltres, com a institució, perquè millori la qualitat de la seva docència. I aquí està clar que la paraula clau és formació, i jo crec que la formació sí que s'ha de pensar de manera que sigui una oferta adaptada a les diferents etapes del desenvolupament de la carrera professional i de la carrera professional docent, perquè no és el mateix un professor que acaba d'arribar a la universitat, que penso, jo sí que seria partidària de que tothom que arriba a la universitat i ha de començar a donar classes a la universitat passi per una petita formació, jo sí que la faria obligatòria, ara mateix tenim el FEDES, però no és obligatori. També l'oferta de formació de PDI, de formació docent hauria d'estar adaptada a determinades titulacions o àmbits disciplinaris concrets. Penso que el que hem de fer és que la formació, el que nosaltres diem formació a mida, vagi a més, que ja estem en aquesta línia, i també, per què no, l'oferta de formació de PDI ha d'estar alineada amb algunes línies estratègiques dels equips de govern pel que fa a la docència, i nosaltres això també ho hem impulsat. O sigui, per exemple, la inclusió de la perspectiva de gènere a la docència, o el pla d'acció tutorial, o les propostes educatives en format APS, tot això són coses que ens interessen a nosaltres des de l'equip i que la convocatòria de millora de la qualitat docent les hem posat com a línies estratègiques. I l'últim grup de mesures era relatiu a la innovació docent, com incentivem el professorat perquè faci innovació docent, i aquí crec que la paraula clau és recompensa.
efectivament s'han de fer convocatòries de projectes d'innovació docent amb recursos suficients per atendre les sol·licituds que ens arriben. També penso que els projectes d'innovació docent han de tenir encara més pes als trams docents, en la consecució dels trams docents, i s'han de fer jornades com aquesta, s'han de fer jornades d'innovació docent en les quals tothom que està interessat per la innovació docent pugui intercanviar experiències i pugui traspassar-se informació. Gràcies, molt complert, no? Sí, aquest m'ho havia preparat. Jo diré coses diferents, eh? per no repetir, perquè la Maria ja ho ha dit tot. Jo diria una primera cosa de base, que és millorar les condicions laborals del professorat. O sigui, no es poden pensar en qüestions de millora de la docència, de millora de res, sinó si la plantilla de si no tenim una plantilla de professorat estable, que pugui treballar en bones condicions. Per mi això és una cosa de base fonamental, perquè les solucions imaginatives, quan no hi ha diners per fer altres coses o que sigui, no funcionen. O sigui que una cosa que s'ha de fer, o que s'hauria de fer, ja sé que tenim problemes econòmics, és assegurar que el professorat pugui treballar en bones condicions. Llavors, a partir d'aquí podem fer tota la resta de coses. Una segona cosa per dir coses diferents seria, clar, això potser em toquen a mi, enfortir l'estructura de la unitat de formació i d'innovació docent. Podem discutir si ha de ser a l'ICE, si ha de ser a l'OQD o el que sigui, però és una estructura que en aquests moments ja s'ha començat a mimar una mica, però és molt petita i hauria de ser una estructura més estable i més potent, amb més suport tècnic i amb més participació acadèmica, de professorat i de professorat de diferents àmbits. I una tercera cosa, ens n'has demanat tres? Jo vaig dient coses molt diferents. Una tercera cosa, jo penso que per afavorir també l'interès per la docència del professorat hauríem de creure'ns els plans d'estudis dels graus on fem classes. I de vegades amb els dissenys dels plans d'estudis encara estem molt més limitats per lluites entre departaments, per veure qui es queda més tros de pastís, per veure qui perd menys en la docència, en comptes de pensar en uns plans d'estudis que siguin realment lògics i que estiguin fets en funció de les necessitats acadèmiques i professionalitzadores dels nostres estudiants. Llavors penso que fer una docència que ens interessi i que pensem que té sentit pels estudiants és una cosa que també afavoreix el nostre interès per fer bé la docència. Coses diferents. Molt bé. Per completar, i com ha de ser diferent, pues, també. No. A veure, hi ha una qüestió que d'entrada a mi me parece que serà molt difícil de modificar. El tema de los exenis, quan es va plantejar en el seu moment, i algú lo recordarà, va ser una resposta a una reivindicació sindical de que volen cobrar més. Els universitaris volien cobrar més i, com estava tasat el que podien pujar els funcionaris, al final el pacte va ser, bueno, farem un complement, que això sí que ho podem pactar, i es van néixer els exenis. I aquest complement lo farem per la docència i lo farem per la investigació. Davant de la pressió dels sindicats, es van pactar també que en la investigació serien molt estrictes i en la docència serien molt laxos. I, de fet, pràcticament la docència és un tràmit habitualment. Aquí en Catalunya, últimament, es demanen més coses. Per tant, la base fonamental de l'incentiu sexenios és un tema sindical, i això serà molt complicat revertir-lo. Però sí que estic d'acord que si a l'hora de fer els informes de sexenios que fem aquí per a l'ACU, etc., fossin més exigents, segurament prestigiarien més aconseguint un sexeni. Però, clar, una mica la indicació és, bueno, contra més tenim, millor, perquè salim millor en la foto. Per tant, aquí hi ha un problema de fons que serà molt difícil de revertir. O es creen uns nous elements de la docència, però els exenis, perquè serà molt difícil que renuncien els professors i els sindicats a un complement que quasi és automàtic. La segona qüestió,
Jo entenc que la universitat ha d'impulsar coses si ho està fent, però jo crec que augmentaria els seus efectes si totes les estructures de la universitat reprodueixen aquestes mesures generals. I poso exemples. Hem fet un premi a l'excel·lència docent i totes les facultats jo crec que han presentat alguns candidats, candidates. Per a una universitat tan gran, un premi, o dos, com s'han fet, és una mica desproporcionat. Però què podem fer? En la meva facultat, i no sé si en altres, a les persones que hem proposat, nosaltres en l'inici de curs les nomenarem i les darem un certificat. D'alguna manera estem reproduint, clar, si això ho fan totes les facultats, és el que significa, que no hi haurà dos premis docents, sinó 26. Hi ha projectes d'innovació que s'impulsen des de dalt, però com això no arriba a tothom, en la meva facultat, i parlo de la meva no per destacar ni res, sinó perquè és l'exemple que tinc, en la meva facultat què hem fet? Pues impulsem també projectes d'innovació. I ja hem fet, durant dos anys, tres convocatòries de projectes d'innovació amb una bona dotació, la que puguem. Clar, si des de les unitats intermitges, facultats, titulacions, reproduint i d'alguna manera acompanyant aquestes mesures generals, augmentarem per 10 o per 13 l'efecte, que jo crec que és important. No? I l'última qüestió és que jo estoy, me dedico al tema d'organització i en el tema d'organització fer una similitud con el camp de la medicina, diguem, per millorar podem prevenir, podem curar o podem amputar. I a vegades, no, és que és així. Quan parlem de les organitzacions, el millor que és, davant d'un possible problema, que pot haver persones amb dubtes en la docència, hem de prevenir, hem de preparar-les bé, hem de fer una bona socialització professional, les hem d'acompanyar els primers cursos, tal. Dos, hem de curar. Si pel que sigui un professor decae en la seva actitud de revisió permanent, decau en, no sé, en la seva preocupació per la docència, pues hem de tenir mecanisme de dir, escolta, és que últimament sembla que s'ha abandonat els estudiants. Però també hem de ser valents. En algun moment, entre 3.000 i pico professors, pot ser que algú se l'ha de dir, mire, vostè no té el traducent, vostè es dedica a plantar patates. Escolta, no. Vull dir que també per millorar globalment una organització també hem d'incidir en casos aïllats, que els hi ha, que els hi ha, i jo podria posar exemples escandalosos, que al final ningú es mulla. I si un no es mulla, luego les polítiques universitàries millor no, perquè, bueno, escolta, si volem millorar també hem d'incidir en els casos negatius i això no ho estem fent. Gràcies. Moltes gràcies i ara potser sí que ja donem veu a les vostres preguntes, qüestions, etc. i invitem a la Carme si vol venir a comentar-nos una mica. O com vulgueu, o si prefereixes, bueno. Vols posar-te de prestar? Sí. Però no tenim micròfon. Bé, només perquè vosaltres deia, aquesta la tinc preparada i per tant podré parlar-ne. Ells no tenien preparat res, però justament lo interessant ha estat ara contrastar com de moltes de les coses que heu posat sobre la taula són preguntes que s'ha fet a l'auditori. Per tant, tindré una tasca difícil de reconduir o de resumir una mica les aportacions que heu fet. No? I en tot cas, agrair a la gent que ha fet aquestes preguntes i sobretot si hi ha alguna qüestió que no és fidel o que en tot cas no està reinterpretada adequadament, doncs jo crec que podeu alçar la mà i fer vosaltres l'aportació. No? Però una de les coses que, una de les preguntes que ha sortit aquí de reflexió, que diríem, quants professors hi ha avui a l'Autònoma i quants n'hi ha avui aquí a la jornada? Per tant, quina és l'actitud també com a docents que tenim i quina és la preocupació que tenim per la docència? Ho poso una reflexió, però crec que és important posar-la sobre la taula. Es pot fer una bona docència sense fer bona recerca i a l'inrevés? No? Amb allò que parlàveu a la taula sobre el model d'universitat, no? És a dir, és un binomi interrelacionat o és un excloent de l'altre?
un tema molt important que ha sortit, molt reiteratiu i que crec que amb moltes de les aportacions ha estat el reconeixement de la docència, no? I en aquest cas, sobretot, n'heu parlat força, he parlat de les enquestes, per tant, hi ha preguntes en relació a quin és el valor que ha de tenir les enquestes a l'hora de reconèixer el professorat, com les fem significatives, per què no remunerar el tram docent per categories A, B o C, quin és l'impacte que té actualment Docentia, aquest programa, en les acreditacions d'ACO i ANECA, per dir algunes al voltant d'aquest reconeixement. Se n'ha parlat molt també, a la taula també s'ha exposat, hi ha hagut molt preguntes al voltant del professorat associat, no? Què passa amb el professorat associat que fa classes i que fa unes classes que no hauria de fer? Classes en què han de tenir un pes molt important i estan mal pagats. Sovint innoven en condicions molt poc favorables, no? Se n'ha parlat de l'estabilitat, és a dir, què fem amb personal no estabilitat, com podem incentivar i com podem treballar la innovació amb aquesta precarietat i aquesta inestabilitat. Un altre bloc important de preguntes, les llanço totes, eh? Ja sé que seran moltes, però bueno, com que sé que són coses reiteratives, després seleccioneu també. L'altre tema és, s'ha implementat de veritat Bolonya? Amb el que això suposa en temes de col·laboració, treball interdisciplinar dels docents, pel que suposa avaluar de formes diverses, amb els portafolis, com avaluem aquestes competències, qui les ha d'avaluar, amb grups grans les podem avaluar, com desenvolupem aquestes competències amb aquestes metodologies actives quan treballem en grups també tan grans. No? Lligat una mica amb allò de com hem de valorar també i avaluar els programes, no només el professorat, sinó el programa del seu conjunt. Com aconseguim una innovació amb el voluntarisme individual? Com passem d'aquests exercicis individuals a un canvi com a institució? Sí? I un altre tema important, que potser n'hem parlat més, és com és possible que el sistema i el professorat de nivell de primària, secundària, té una formació obligatòria per l'accés a ser docent? Per què la universitat no té una formació inicial obligatòria per accedir a ser docent? Hi ha alguna pregunta en relació al programa Margarida Comas, que és d'interès per saber una mica més d'aquest programa. Se n'ha parlat, existeix un perfil docents, crec que en el vídeo ha sortit, per alguna pregunta si voleu afegir, però jo destacaria aquestes i en tot cas no ho sé si la taula em permet que si hi ha alguna pregunta en concret ara del públic o alguna qüestió que creieu que algú s'ha vist identificat amb alguna pregunta i que no he estat fidel a la seva reproducció, doncs que també ho pugui plantejar. Proposo, si us sembla, fem una ronda nosaltres agafant algunes d'aquestes preguntes, després passem la paraula a qui vulgui fer un matís, sí, un comentari, sí. Us sembla? Sí, perquè puc? Sí, jo em quedaré amb una d'aquestes preguntes, que és relativament fàcil per mi respondre, que és el tema del programa Margarida Comas. No, el que veig és que realment les qüestions que han sortit aquí, que algunes són comentaris, reflexions, altres són preguntes pròpiament dites, moltes ja les hem comentat a la taula. Jo només respondré, de moment, a la que fèieu sobre els que teníeu més interès per el programa Margarida Comas. Aquest programa fa any i mig, vam tenir una primera reunió. A més, em sembla que va ser en el context d'una CEPOA, que és una comissió de programació i ordenació acadèmica de la Direcció General d'Universitats. Jo assistia com a vicerectora, no era vicerectora, però acompanyant el vicerrector Josep Ros. Llavors va venir a veure'ns Josep Elade Baños, que és la persona que anava a liderar aquest programa. I ens va explicar l'interès que hi havia a la Direcció General d'Universitats per potenciar la docència, perquè la docència no quedés en un segon pla, i llavors que pensaven que aquest programa podia impulsar aquest tema. El que van fer és una cosa que fan ara molt a la DGU, que és repartir-se la feina a nosaltres, o sigui, no fer-la a ells, sinó repartir-nos-la a nosaltres. Llavors van crear quatre grups de treball, que us dic
de quins temes cada grup. Un era el programa de formació inicial del professorat universitari, un altre era el de determinació d'indicadors de qualitat docent del professorat, un altre sobre bases d'una convocatòria de projectes de recerca i innovació educativa i un altre sobre una comunitat virtual per compartir les experiències d'innovació educativa. Aquests grups de treball s'han estat reunint com uns quatre mesos, perquè ens van donar bastant pressa, i hem fet uns informes i unes recomanacions pel sistema. I el compromís de la DGU era que de les conclusions d'aquests informes es faria alguna actuació de sistema. Una de les coses que diuen que faran és una convocatòria de projectes d'innovació docent com les que es feien abans, no de cada universitat, sinó per les universitats. Llavors, per aquí tindríem recursos i la idea era que els pressupostos de l'any vinent ja existís aquesta possibilitat. I us deia abans que la meva experiència va estar bona justament per això, per compartir amb representants d'altres universitats experiències i interessos i alguns consensos clars. I tothom, jo penso que estàvem molt alineats, o sigui, l'experiència de participar, la meva, jo participava en el dels indicadors de la qualitat del professorat, i la meva experiència realment ha estat molt positiva, perquè realment sí que tinc la impressió de que les universitats que integren el sistema universitari sí que estan preocupades perquè la docència tingui sigui un element molt important. No sé, vosaltres, sí. Jo em dono a mi la paraula un moment perquè volia comentar una cosa i sí que m'agradaria en aquest cas intervenir, perquè he sentit moltes mesures, però a mi hi ha una que em sembla especialment important, no? I té a veure precisament amb allò que s'ha dit de per què no hem estat massa gent aquí, no? Convocar, bueno, els que han vingut finalment, no? Sempre sol passar el mateix, no? La gent que venim a aquestes coses segurament són els que menys necessitem de determinats missatges, perquè ja ens interessa la docència, ja la intentem fer millor, i per tant el que hauríem d'intentar és arribar a aquelles persones que no venen aquí, o que d'alguna manera no entenen que la docència sigui tan important com la recerca. I potser una de les mesures que a mi sempre m'ha semblat molt interessant i que han tirat endavant els diferents equips són aquests grups d'interès, no? Aquests grups de GID, em sembla que es deia, no? Grups d'interès, que eren grups pues, que treballaven temes, diguéssim, a més interdisciplinars, etc. Però també a mi em sembla molt important ficar alguns cavalls de Troia dintre dels departaments i de les facultats. És a dir, buscar, jo crec que en tot departament hi ha persones que primer són considerades pels companys com a bons recercaires, com a bons investigadors, per tant, són prestigiosos, però també són sensibles a temes pedagògics. Hem de buscar aquesta mena de Mirlo Blanco, diguéssim, o Mirla Blanca, que d'alguna manera sigui una persona molt interessada en recerca i, a més, ben considerada pels companys, però, a més, sigui una persona que tingui interès per millorar la docència i reforçar molt aquest tipus de persones i equips. Allò que m'agrada molt la idea aquesta del Joaquín de reproduir les estructures en cada una de les unitats, reproduir també aquesta idea, no?, de que en cada unitat docent, etc., hi hagi un grup que treballi dins de la seva pròpia departament, etc., però que, a més, estigui especialment reforçada, no? I, per tant, reforçar especialment, sabem pels estudis que hi ha, l'últim informe de Vives, de la xarxa Vives, diu que venen a ser al voltant d'un 35% en totes les universitats, no només catalanes, també valencianes, etc., l'estudi té 40.000 participants, que hi ha un 35% de professors universitaris que fan millores en qualitat docent. D'aquest 35%, la majoria són de ciències socials. Per tant, potser hauríem de fer un esforç en altres tipus de facultats, etc., per intentar entrar, no?, d'alguna manera aquí i intentar i abocar recursos en això, no? Intentar contagiar, d'alguna manera, no?, aquesta idea. No, jo simplement esmentar dues coses más allá de las moltes que s'han dit. La bona docència i la bona investigació. Jo crec que és el trípode aquest de docència, investigació i transferència. Si les persones investiguen, poden aportar a la docència una actualització dels continguts que ensenyen, poden aportar d'alguna manera el compartir retes socials, poden aportar molts elements. Per tant, jo no lo desvincularia. Jo sí que diria, encara que poden veure excepcions, no? Perquè hi ha persones que es vinculen molt a la investigació i es tanquen sobre si mateixes, però en general les persones que investiguen poden fer una docència més atractiva pels estudiants, més actualitzada i des del meu punt de vista més vàlida socialment i professionalment. No? I la segona qüestió que volia comentar és això que es deia formació obligatòria per accedir o per ser docent a la universitat.
Jo crec que sí. Per què? Perquè no és el mateix ser químico, físico, veterinari o llicenciat en dret que ensenyar física, ensenyar veterinària. Hi ha unes estratègies, hi ha uns elements que és bo que es coneixen. El ser docent, un bon docent, no és una cosa de ciència infusa. En avançat hi ha estratègies, hi ha metodologies, hi ha plantejament, hi ha formes d'organitzar l'aula, que jo crec que una persona que es dedica a això és bo que ho tingui. I en aquest sentit, igual que dic, no és el mateix ser metge que ser director d'un hospital. Igual que es preparen en gerència, pues els professionals que volen dedicar a la docència d'un camp sí que haurien de tenir una mínima formació, perquè si no, difícilment aconseguirem una docència diferent, perquè el que faran aquestes persones, si no tenen formació, reproduir el model que el van veure quan van estudiar pues eso, dret o psicologia, perquè no tenen altres referents. Ah, jo faré un comentari sobre els perfils docents, una mica relacionat amb el que deia el Carles fa un moment de tenir referents de bons docents a prop. Jo crec que, perquè era una de les preguntes que sortia en el vídeo, que no hem de pensar en un estil docent homogeni, perquè penso que això no té massa sentit. El que caracteritza la bona docència, un bon docent, està molt relacionat amb el context en què es fa aquesta docència, no? amb el tipus d'assignatura o de coneixements que es treballen, amb el format de les classes, amb el nombre d'estudiants, amb la manera de ser de cada una de les persones, i per tant penso que els bons perfils docents són molt concrets i que per formar, per tant, els docents s'ha d'anar molt al context particular de cada docent. Aquí la formació que oferim al professorat universitari és una formació molt homogènia, no? Els cursos, Joan, tothom parla dels cursets de l'IDES encara, L'IDES fa molts anys que no existeix, però tothom parla dels cursets de l'IDES, i que els cursos tenen una finalitat i tenen unes limitacions molt clares perquè són cursos generals. La formació a mida ja intenta acostar-se una mica més a les necessitats d'un grup de professors o d'uns departaments, però la formació ideal segurament és la formació que un cop fet aquesta part més general s'acosta molt al professor, l'acompanya a l'aula, permet que faci coses a l'aula, l'ajuda a reflexionar i a comentar o a pensar després què és el que ha passat. Sí que seria, i llavors aquí els perfils docents tenen segur unes característiques en comú, però cada perfil docent és molt, està molt relacionat amb les necessitats o les característiques del context, i cap a aquest tipus d'acompanyament és cap on hauria d'anar, jo crec, la formació. Ara, ja veieu que per fer això cal una unitat potent i un pressupost important també per fer això. Bueno, arribats a aquest punt, potser podríem passar la paraula si algú vol fer algun comentari, repreguntar, subratllar alguna qüestió. Sí. Sí, no sé, sí, ho sento, perquè no, et sembla que no tenim... No, dos comentaris. Se t'escolta molt bé, sí. Dos comentaris en aquest sentit. Jo crec que una de les coses que també reivindica molt és el voler tenir molts estudiants. I tot el universitat volem tenir molts estudiants. Jo crec que un punt també important és, per tenir aquests bons estudiants, també hem d'intentar oferir. Sí, un bon estudiant, a l'hora de a la universitat, amb què regeix? Tinc el meu dubte que sigui només per recerca. Crec que també un bon estudiant el que busca és un lloc que tingui una bona docència i que pugui rebre una bona docència per poder progressar. Jo crec que és una cosa que també és una cosa a poder explotar. Com hem de fer per agafar aquests bons docents que a les universitats se'n van i intentar potenciar no més això que no ho fet de moltes vegades a la proximitat que hi ha a la universitat amb el grup. I el segon punt, que jo com a docent m'he trobat moltes vegades amb el tema de docència i que moltes vegades també ho he dit amb foros, és el fet de l'avaluació. Jo quan em trobo que haig d'avaluar competències i haig d'avaluar coneixements, converteixo en una nota, converteixo en un número que haig de posar. I en aquest número es barreja tot. I trobo a faltar que al moment que estem, ens estan dient d'avaluar competències, aquestes competències en un lloc de l'avaluació estiguessin més reflectides, millor reflectides, que no només en un número. Bé, gràcies.
No sé si voleu recomanar alguna cosa. No, jo sí que el tema de les competències li passo al Gairín, al Joaquín. Sí, però de l'altre tema que deies tu dels bons estudiants, jo sí que penso que la universitat autònoma, justament nosaltres, tenim una singularitat en el sistema i l'hauríem d'aprofitar més, que és una universitat de campus. Som l'única universitat de campus. I una cosa que hem de fer, estem fent-ho, fa temps i ara més, però ho hauríem d'explotar més, són propostes formatives que siguin realment interdisciplinars. Ara, fa poc, tenim un grau en estudis de gènere en aquesta facultat justament i ara ja estem proposant un grau en ciències i humanitats, que és un invent és molt estrany, que l'hem proposat pel curs 2021. I aquests graus que són realment interdisciplinars, jo penso que sí que són una oferta molt distintiva i molt singular que la pot fer l'autònoma i poques universitats més del sistema català poden fer-la. Perquè realment aquí tenim gairebé totes les disciplines presents. I aquestes ofertes multidisciplinars també jo penso que són un espai molt bo de col·laboració entre docents de disciplines diferents. I allò que deia l'Anna, que jo penso que té raó, que els perfils tenen més a veure amb àmbits disciplinars, si fem ofertes formatives que incloguin diferents disciplines molt distants, creem uns espais de col·laboració entre disciplines a nivell docent que és molt interessant també. I això jo penso que pot ser molt atractiu. En quant a l'avaluació, sí? Sí. Quant a l'avaluació, clar, és un tema complex, però en tot cas, jo som sempre molt partidari de pensar en termes de dir, si ets professor d'una assignatura, quan acabes l'assignatura, els teus estudiants haurien de ser capaços de resoldre un parell de problemes de la seva futura professió. No sé, dic dos, podrien ser tres. Clar, per mi la prova és aquesta, no? La prova, bueno, no sé si és qualitativa, però en tot cas és dir, hi ha aquest problema prototípic de la teva professió que has de resoldre, el que t'he ensenyat jo, per tant, ho resols o no ho resols, bàsicament ho resols, i t'he d'ensenyar les competències per resoldre aquest problema prototípic, d'alguna manera, no? Per tant, jo més que, clar, intentar posar moltes creuetes de checklist, de dir, lo tiene, i diria, tot això que t'hem format, que s'integra en la possibilitat de resoldre un problema professional, autèntic, real. Pues, i un altre element que a mi em sembla important és per què no de vegades també fem que en aquesta avaluació, encara que sigui puntuant molt poc, etc., pugui participar la societat i puguin participar altres professionals, gent de fora, en el sentit de dir, tu estàs preparant algú perquè faci un determinat tipus de desenvolupament professional o investigador, per què no portes a classe algun investigador, per què no portes a classe algun professional que valori en algun punt alguna de les coses que aquells alumnes estan fent o aquell projecte que estan tirant endavant, no? Sembla que aquesta mena de contrast o validació social també és algo que seria interessant i que té molt a veure amb el que tu dius de tindre també una marca, no?, de docència a l'autònoma. A mi em sembla que és un punt, estic totalment d'acord, i ho deia abans, sembla que era el Joaquín i altres persones, que altres universitats anglosaxones ho tenen, no? Nosaltres, a més de tindre bons recercaires, tenim un tipus de docència, no?, un tipus de docència que ens fa, bueno, diferents, etc. Em sembla que és interessant. No, parlarem de competències, però primer parlem d'una altra qüestió. La pregunta a mi sembla molt interessant perquè, clar, aquest campus és molt divers i hi ha moltes situacions, i tornaré a parlar de la meva facultat, vull dir, però no com a exemple, sinó com un element que serveix per contestar i acompanyar la resposta. En la meva facultat, el nivell d'entrada de determinats estudis és un nivell bo. Els estudiants en educació infantil i primària entran con 11, 11 i pico, i en algunes, en la titulació que tenen d'inglès, inclús més. Per tant, suposant que les proves de selectivitat d'alguna manera identifiquen algunes capacitats diferents, podríem pensar que tenim d'entrada bons estudiants, un bon material. Però, curiosament, i això hi ha persones aquí de la meva facultat que segurament diran, coi, una altra vegada reitera. Bueno, pues, entonces, què és el que passa? Per el sistema de treball, que fem moltes activitats en grups, etc., al final jo em trobo, com a responsable de la facultat, quan analitzo els resultats, que la majoria dels estudiants aproven, perquè compensen, com hi ha moltes activitats tal,
però tots es mouen entre 6 i 7. O sea, nosaltres tenim bons estudiants, però el nostre sistema formatiu no aprofita les capacitats que tenen aquests estudiants. I al final no produint estudiants que acaben la seva carrera, però també estudiants que se les haya potenciat molt, moltes de aquestes qualitats. Per tant, hem de treballar per tenir els millors estudiants, però això no quita que hem de treballar per sacar-les el màxim rendiment. I en el cas de la meva facultat, jo lluito perquè creiem que no estem sacant el màxim rendiment. I per això jo insisteixo molt de l'exigència a l'estudiant, perquè jo crec que les fem un favor. I a vegades, per comoditat o perquè m'he de preocupar, jo crec que són irresponsables d'alguna manera, per les condicions o perquè el sigui. I la segona qüestió de competències, no entraré molt, però jo crec que un problema que tenim, en general, és que, clar, nosaltres tenim una part de les competències vinculades a continguts, això tothom ho entén, per operar un ojo pues cal saber anatomia, hi ha una part, les competències, una part que tenen a veure amb aptituds i una altra part amb habilitats. O sigui, al final la competència és un serà un bon cirurgià de l'ojo, no tan sol perquè conoce l'anatomia, sinó perquè té l'habilitat per manejar el làser o el que sigui i perquè no se maregi en la sang. Per tant, les competències integren diferents components. I a vegades que hem fet en les programacions les separem. És a dir, bueno, clar, en aquesta matèria, en aquesta carrera, han de saber treballar en grup, han de ser creatius, han de ser competents críticament, i entonces los separem. Com si els continguts tradicionals estiguessin al marge d'això. No, no, jo com a professor que dono una assignatura de quart, quan un estudiant contesta determinats continguts, jo he de verificar que domina els elements dels continguts, però que els presenta d'una manera crítica, argumenta, vull dir que determinades competències les hem de veure integrades en les respostes de l'estudiant. I a vegades hem de dir que el treball en grup és una metodologia que jo uso per treballar això, però en la meva assignatura, que és de clínica 2, no li pujaré una nota perquè treballi en grup, perquè en la meva metodologia això ja està inclòs. Lo miraré potser en una assignatura que és dinàmica de grups, cuy objecte és, vull dir que a vegades al separar els components de les aptituds, perdó, de les competències, a vegades volen en cada assignatura avaluar les tres coses i jo crec que és un error. Les hem d'avaluar a través de com es compleix aquesta integració en el resultat final. En el resultat final, a mi em presenten un projecte i no miro tan sols si dominen el contingut de l'assignatura, sinó si aquest projecte és creatiu, si respon a reptes socials, si d'alguna manera proposa noves eines. Llavors sí que jo veig a través d'aquesta resposta que no tan sols domina el contingut, sinó que té altres elements que també són importants en la formació i que són de la competència. Només un apunt. A mi em sembla molt important la idea també que dèieu ara que s'ha de fer una avaluació també individual. És a dir, que en el meu cas, per exemple, jo sempre penso que el 50% de la nota és individual i l'altre és en grup o en equip. Per què? Perquè si no es dispersa la nota en l'equip i després, finalment, hi ha persones que poden demostrar més competència que altres. Fer aquesta avaluació individual no vol dir que hagi de ser tipus test. Pots fer una prova clarament oberta. En el meu cas, faig una prova on poden utilitzar internet, fer trucades, com un professional real. I pots mesurar tot això que fan, però que sigui individual, perquè aleshores d'alguna manera sí que discrimines entre els elements d'un grup. Màxim, en alguns casos, en el meu cas, per exemple, els grups són heterogenis. Jo poso persones en el mateix grup, competents, no tan competents i mitjanets a partir d'una avaluació inicial, com a la vida real intento fer-ho. Perquè si els deixes que ho facin sols, clar, els millors van amb els millors i els altres van amb qui poden. Per tant, bueno, però em sembla que és molt important discriminar el que és individual. Això és clau, perquè si no, café para todos, pues es eso. ¿Alguna otra cuestión que vulgueu? Sí, Joan. Sí, pero una cosa molt és la idea d'invitar
només d'escoltar. Pujar, si vols. I encara que no sigui aquí, però jo us diria que posem un element de la taula rodona que em sembla seria molt important. Són dos punts. Primer, sí que estem condicionats per un sistema, però recordar que nosaltres també formem part d'aquest mateix sistema. Per tant, no és una altra cosa, sinó que estem dins del mateix sistema i tenim propietats, com deia el Joaquim, també d'introduir elements, o com deia Estela Carles, d'introduir elements en el nostre propi subsistema de canvi. Però hi hauria un element que a mi em sembla que és un missatge institucional potent, que seria abandonar metàfores que no funcionen, com és avaluar la docència i avaluar-la com satisfacció de l'estudiant. Si agafem els ítems d'avaluació de la docència en termes de satisfacció de l'estudiant, s'assembla molt al que preguntem, al que preguntaríem en un restaurant, però no serviria gens per avaluar un gimnàs. És a dir, això és un gimnàs. Aquí és bé exercitar la pròpia intel·ligència, la forma de fer. I aquí el que s'ha de preguntar no és la docència, sinó l'aprenentatge. I per tant, un bon gimnàs és aquell que tens indicadors de com vas, sovintejats, que algú mira si fas una bona posició o et lesionaràs, si hi ha el protocol no sé què, si hi ha un itinerari que sigui convenient. És a dir, això és el que s'hauria de mesurar. I per tant, si ens poséssim d'acord sobre 10 elements que són fonamentals de qualsevol aprenentatge, per exemple, saber si, per exemple, perquè hi ha coses fetes que serveixen, però ara no les tinc al cap i per tant improviso, però, per exemple, has sortit amb idees noves respecte de com vas entrar, saps situar els conceptes en un marc històric, has enriquit el teu vocabulari conceptual de la matèria, t'és fàcil ara llegir un article científic del nivell que en som, és a dir, has hagut d'experimentar alguna cosa, saps argumentar amb evidències les afirmacions que fas? Són exemples. I això serien indicadors d'un bon aprenentatge. Si això es quedés d'acord tota la universitat de formular 5-7 preguntes, això ja són senyals potents que a la vegada et retornen i veus si necessites millorar com a docent perquè això passi o no. I per tant això seria una qüestió aparentment simple, però que seria molt poderosa, que amb una línia efectiva de transformació. Una bona idea, sí. Excel·lent idea, sí. Ens queden 5 minuts, més o menys. Alguna altra persona que volgués? Sí. Soc Victòria Clos, de la Facultat de Veterinària. Jo, sentint, escoltant tot el que s'ha comentat aquí a la taula, sobretot amb el doctor Meris. Sí, sóc jo, sí. Doncs la veritat és que pràcticament estic d'acord amb tot el que ha comentat. I que m'ha sobtat molt també, m'ha sobtat el fet de que la universitat fos tan conscient de la precarietat que té o que està visquent el professorat d'aquesta universitat. I aquesta precarietat es manifesta a nivell de les aules. Estem estafant els estudiants. Jo la impressió que tinc és que si un sap el que està fent i ho està fent malament, està enganyant a la gent. Els alumnes venen aquí esperant que se'ls doni una certa qualitat i no se'ls dona. No es té en compte l'estudiant, es té en compte només la recerca. I això, com bé heu comentat, s'ha vist en totes, o es veu amb la majoria d'oposicions. Si et toca estar en un tribunal, veus quines són les prioritats de l'avaluació del professor que tens allà i que l'has de qualificar. I com el qualifiques? Jo penso que si la universitat té consciència d'això, jo em pregunto, què fa la universitat? Aquestes reunions estan fent. Per què hi ha poca gent aquí? Perquè ningú no t'ho valora. Ningú no t'ho valora. Al cap i a la fi, la gent el que vol és treballar en un lloc i tenir un lloc de treball. No? I amb una certa estabilitat.
s'han de dedicar a la recerca, perquè és el que exigeix la universitat. Aleshores, per què ens sorprenem que no hi hagi gent aquí? A mi no em sorprèn, perquè l'avaluació és aquesta. Aleshores, a mi em sobta molt que la universitat en sigui conscient i que no faci res. Que es jubili algú i es doni una societat de 4 hores o de 3 hores o el que sigui. Una societat és un professor que té un contracte amb una altra universitat, amb un altre lloc de treball. Perquè així la universitat s'estalvia pagant la seguretat social, no? És així que funciona. Aquesta persona no se li pot exigir que faci innovació docent. Es canvia l'estructura o la docència d'aquesta universitat està perdent valor i està caient. Nosaltres a la nostra facultat, i aquí hi ha altres professors de veterinària que poden dir, cada vegada hi ha menys estudiants a l'aula. Per què? No sé, ho estem fent malament, perquè si no tindríem clients, tindríem, no? Tenim eines per millorar? S'estructura des de la base un canvi que pugui repercutir en una millora docent? Jo ho trobo una mica que em sobte que la pròpia universitat ho reconegui i estigui potenciant un altre cop, però bueno, mira, vam fer-ho. Ens mereixem el que ens passa, no? És a dir, que ens mereixem bastant el que ens passa, no? No sé, no vull dir-ho, això. Però és que hi ha una certa evidència, no? Ja, deixa'm afegir només dos puntets més que tenen a veure i no amb el que estem dient aquí, però per exemple, estem parlant tot el dato de recerca, però no estem formant ni als supervisors o directors, directores de, i tesis doctorals, qualsevol pot dirigir una tesi doctoral, i no els estem formant, i tampoc estem formant els que avaluen els articles científics. Jo he estat de director d'una revista d'aquestes de primer quartil, dels primers quartils, no de primer, i realment hi ha avaluadors dolentíssims, i en canvi estan avaluant, i estan avaluant malament, o des del seu punt de vista, ningú fa formació dels avaluadors de la literatura científica, tampoc. Vull dir, per afegir encara més... Bueno, hi havia una altra consideració, sí. Ah, perdó. No. No havia estat mai abans a l'autònoma i per exemple una cosa que em va sorprendre molt, però primer que se'm fa un contracte de 3 anys que és més curt que el postdoc, per exemple, no? I després s'expandeix a 2. El que em va sorprendre molt és que el propi contracte per contracte està establert que hem de treure una nota dels estudiants, és a dir, una puntuació en l'enquesta de satisfacció per sobre de la mitjana del departament. Una cosa que em va treure de vista, és que no podia ni creure. I això és institucional, perquè vaig preguntar, vaig veure això i més, també no conec molt, he fet el doctorat a fora, he fet el postdoc a fora, arribava a l'autònoma i havia estat a l'autònoma abans, i em trobo això, dic, per contracte m'estan dient que la meva avaluació, o sigui, l'avaluació de la qualitat docent, de la meva feina com a docent, és el que els estudiants, que en el meu cas és primer curs, primer semestre, opinin a les enquestes de satisfacció, que estic d'acord amb vosaltres, que és un element segurament molt informatiu de la qualitat docent, però ni de bon tros l'únic o el més important. Llavors, això està per contracte. Clar, quan tu arribes com a lector en una situació que sí que és a temps complet, a diferència dels associats, però bastant inestable i amb, no? Vull dir que un entra amb molta inestabilitat, clar, això és molt sorprenent, no? I a més, clar, es parla molt de qualitat docent, però a l'hora de la veritat l'única manera de valorar-la cap pel que veig tenim real és la satisfacció dels estudiants, i acabem sempre en el mateix punt, la satisfacció dels estudiants. I a mi m'ha suposat inclús conflictes personals a l'hora de donar les classes, de dir, jo penso com a professora he de fer això, però sé que això no agradarà. I això és que el meu contracte que he d'agradar, perquè he d'agradar, és un contracte obligat, el contracte. Què faig? No? On em trobo? Això el FEDES no... No, jo desconeixia això. Els docents del FEDES, llavors, com ho fem? No està pensat per això. Sí, hi ha dues qüestions que s'han dit. Jo crec que globalment, i de fet parlaven de que la setmana que ve hi ha un claustre, globalment la crisi s'ha castigat molt a les universitats, ha castigat molt. Tradicionalment no s'han donat molts recursos, però particularment amb la crisi a Catalunya les han castigat molt. I aquell càstig, sobretot, ha sigut per a les universitats grans, la Universitat Politècnica, la UB i la UAB. I això s'ha distribuït de manera diferent en els departaments i facultats. Jo puc dir, i aquí hi ha companys del meu departament, el meu departament tenia una plantilla, que ara ja no sé, de 32
professors a temps complet, que seria l'estàndard. Són 70 actualment. Hi ha un 66-67% d'associats. És molt difícil que aquesta gent vingui aquí, perquè està treballant fora. O sea, si hem de mesurar els que estan aquí en funció del nivell de contratació del meu departament, és que solament podrien venir 5 o 6 persones, perquè les demás estan fent docència i les demás són associats. O sea, que hi ha un tema que és la degradació del sistema, que això, l'única manera de lluitar és unir a les universitats i en tot cas protestant com fan els metges i no sé. Bueno, ja he dit que havia un claustre. Lo dic perquè els que estan aquí patint les conseqüències d'això. I això és una qüestió que ha dit l'Anna, que clar, tot el tema de la docència té a veure també amb les condicions. I clar, si les condicions són dolentes, pues difícilment milloraran la docència, amb aquestes estructures desproporcionades, amb aquesta pressió sobre la recerca, etc. etc. I dos, de cara a la companyera professora lectora, que en entusiasme s'incorpora a l'autònoma, que no es preocupi, no es preocupi, que sí que és veritat, i jo l'ho dic perquè estic en la comissió d'afers acadèmics, com altres persones que estan aquí, i sí que és veritat que es demana com un element més lo de les enquestes, però també es demana un informe al departament, un informe als deganats, vull dir que no s'avalua una persona per el seu nivell d'acceptació entre els estudiants. Sí, però tu mira en les normatives, perquè jo recordo les normatives, i de fet com a degà m'han arribat per fer informes de professors lectors que continuen, i si m'han arribat és perquè és un element més, que és la informació del centre. Una altra qüestió és si és el millor que ho podem fer, però en aquest sentit de que cada vegada la docència comença a tenir una mica d'importància, és que per primera vegada es demana que abans de contractar una persona definitivament, els que tenen responsabilitat de la docència poden dir alguna cosa. Ja mirarem, a les tres ja a fer acadèmics, però jo crec que no és... Bueno, ja dic, jo estic fent informes de la gent, lectors de la meva facultat, perquè lo demana el propi rectorat. Per tant, jo recordo que, a més de la satisfacció, està informes del departament, informes de la facultat i, a més, està la producció, que això ja lo fan els sistemes d'acreditació habituals. Estigui tranquil·la que el que ens falten són professors i professores que vulguin treballar. I el que ens sobran és huida de talents, perquè continuament bueno, marxen. Les condicions són les que són. Pues com heu sentit, els que estan a la taula tenen diverses reunions i ho deixarem aquí. I volem agrair pues, especialment això a Joaquín, a l'Anna i a la Maria, pues, que ens hagin acompanyat de les seves idees, i a tots vosaltres, a totes i tots, pues, la vostra resistència i persistència per arribar al final d'aquesta jornada. Moltes gràcies i fins una altra. Gràcies.